Oye, enfocar a Piunés, que está saliendo Piunés. Andrea, ¿está saliendo Piunés? Madre mía. Mother mine. Error otra vez. Fallo en la producción. ¿Diga? Molt bona tarda des del Municipal de Badalona, on avui tindrem un partit de gala, la final de la Copa Catalana, la reedició de l'any passat i l'anterior entre els Pioners de l'Hospitalet i els Dracs de Badalona, que ara mateix surten al camp enmig de la parafernàlia del fum i de les llums. Avui farem la reedició de l'any passat i l'anterior, el qual els Dracs de Badalona, amb 12 campionats de Catalunya, 11 consecutius, s'enfronten als Pioners de l'Hospitalet, el segon dominador d'aquesta competició i màxim rival per assolir aquest títol. Cristian, bona tarda, com estàs? Bé, molt bé, Ferran, estem aquí. Perdoneu que entrem així, però és que estem fent una miqueta de tot, estem també intentant organitzar, és el que té... Ser pocs i fer-ho una mica de tot. Bona tarda, Ferran. Benvinguts a tots a la retransmissió d'aquesta finalíssima de la 31a edició de la Copa Catalana de Futbol Americà aquí al Municipal de Montigalà, entre els Dracs i els Pioners, com bé ha dit el Ferran Llinàs. També, com bé ha dit, 12 títols pels Dracs, 8 títols pels Pioners de l'Hospitalet. Entre tots dos tenen ni més ni menys que 20 dels 30 títols que s'han disputat. La resta dels títols els tenen 3 els Barcelona Boxers, 2 els Reus Imperials i un títol té Argentona Box, Barcelona Euroloqui, Vilafranca Eagles, Barcelona Búfals i Barcelona Howlers. Així que avui veurem tot un clàssic. Ja vam veure la setmana passada també el Dracs Pioners en el que era la semifinal de la Copa d'Espanya. Avui toca la final de la Lliga Catalana i pràcticament amb els mateixos jugadors. Ja anirem parlant, que hi ha alguna baixa per part dels dos equips, però ja ho anirem parlant durant partit. Com tu dius, Cristian, és una mica el dia de la marmota. Tornem a reeditar fa una setmana mateix. La veritat és que sí. Per cert, Ferran, moltes felicitats. Per cert, Cristian, moltes felicitats a tu pel dia d'ahir, perquè avui els Illis, el Llinàs i el Pitjor... Estem de celebracions, així que si se'ns en va una miqueta a la olla, perdoneu-vos, però és que estem aquí amb xampany, cervesetes, coca-coles, una miqueta de càtering també, que ens han portat, com sempre, els nostres amics. I això... Demanem disculpes, ahir va ser el meu aniversari, avui és el del Ferran, així que moltes gràcies a tots per les felicitacions. A tope, després donem resposta directa. I ara passarem a escoltar l'himne nacional de Catalunya. Doncs versió curta dels Segadors com a previ d'aquesta finalíssima de la Copa Catalana de Futbol Americà, reedició de la temporada passada on també es van enfrontar aquests dos equips amb victòria clara de l'equip de Román Villamonte per 27-0 en partit que es va disputar al complex esportiu de l'Hospitalet Nord. Fa dues temporades van ser Dracs qui la va jugar contra Terrassa Reds i, com bé ha dit el Ferran, 11 títols consecutius els dels Dracs en aquesta competició i crec que des de l'any 2009 no hi ha un altre campió. És cert que també va haver-hi un par d'anys que no es va disputar, per això fa 14 anys que no són campions dels Pioners. Des d'aleshores els Dracs dominen clarament aquesta competició. Veiem els capitans.
dels Dracs. Capità principal tenim a Sergi Gonzalo, tenim a Pep Tricas amb el número 36, a Eric Figueroa amb el 33 i a Raúl Ternuda amb el número 14, el Raúl Ternuda que acaba d'anunciar el seu fitxatge pels Madrid Bravos. Aquí tenim precisament les imatges del Raúl Ternuda. Es saluden ara amb els capitans de Pioners amb Silver Salazar. Vaig a veure si els puc veure més o menys des d'aquí. El número 1, qui més hi ha? L'àrbitre principal és el Silver Salazar. Brian Colomer, em sembla que és també l'altre amb el número 8. I també tenim el número 76, que és Irving Santana. Se m'escapa un d'ells i em sembla que és Xavi Valls, el número 25, des d'aquí. Ja et dic que no ho veiem molt bé. A les imatges sembla que sí que es veu una miqueta millor. Però aquí, tu, Ferran, entre que no veiem de lluny i no veiem de prop, ho tenim xungo, eh? Mare meva, menys mal que sí que sabem parlar. Sí, encara perquè veure... Sort que som del Tònics, que si no també seria un altre valor afegit. A veure si podem aquí les imatges. Salazar, sí. Doncs els Pioners que guanyen el sorteig i començaran rebent el primer kick-off. I no era, no era Xavi Valls, sinó que era Curro Anglada, el número 27, l'altre jugador dels Pioners que ens faltava, del quartet arbitral. I ja veiem com es preparen tots els equips, tots els jugadors de Dracs per al kick-off inicial i també els jugadors de Pioners per al primer retorn d'aquesta final de la Copa Catalana de Futbol Americà. Doncs comencem al revés de al revés del partit anterior, sí, així és. Les semifinals, que va començar rebent Badalona Dracs. Recordat, 19 a 9 va guanyar, però amb un partit amb molt joc de defensa. Sí, no? Almenys els que van anotar finalment els punts van ser les defenses, exceptuant un touchdown d'Albert González per part de Dracs i un de Pioners, però vam veure touchdown de pam bloquejat, d'intercepció, vam veure un retorn també d'un extra point retornat per dos punts per Pioners. Vam veure moltes big plays defensives, no?, sobretot. Absolutament. L'espectacle el van posar les defenses, que van jugar a un nivell molt alt. Van tenir, crec, recordar, tres intercepcions del Sergi Gonzalo de Pioners, que van poder aturar la defensa, l'atac dels Dracs, però va acabar de poder posar el partit del costat dels Pioners, i 19 a 9, i a la final els Dracs, que començaran ara xutant, i veiem que està amb el número 94... Sí, és Eric Ladero, Jan Ladero, el germà d'Eric. I tenim preparat a Freddy González. El retorn, sembla que anirà cap al número 80, deixa passar a Freddy González. L'altre retornador era Brian Colomer. Bon xut de Jan Ladero, com ens té ben acostumats. Jan té un canyó a la cama, eh? Sí, la veritat és que sí, i així ho celebra, perquè evitar el retorn sempre és el que desitgen, no?, els xutadors. Sí, però a més, Pioners té un bon backfield de retorn, ràpid, però és que, bueno, no hi ha hagut ni possibilitat. A la llarga 20 començaran els Pioners de l'Hospitalet. Doncs uns Pioners, Ferran, que si no vaig errat, començaran tal com van acabar el dissabte passat, amb Silver Salazar quarterback titular, així és. Sembla ser que Álvaro Canals no s'ha recuperat de la lesió soferta la setmana passada. Bona cursa, per l'interior, déu-n'hi-do. Sí. Crec que ha estat Oriol Adrià, el número 20 de Pioners. Doncs Oriol, déu-n'hi-do. Sí, així és. La cavalgada, 15 llardes, 16 llardes, quasi 15 llardes ha fet amb una primera dive per interior, molt a l'estil de Pioners. Els ha enganxat una mica en fred, no?, a la defensa dels Dracs. Mouen cadenes amb la seva primera jugada. Primera jugada, carrera pel centre per entrar en calor, com sempre, i la veritat és que els ha sortit força bé. Doncs tornen a repetir, sí, l'entrega, i una altra vegada, bona carrera. Ara talla per l'exterior. Finalment, placat per Guillem Casellas. Però bona cursa, segona consecutiva d'Oriol Adrià. Sí, unes que ha fet unes 7 llardes més o menys, no veiem bé on arriba, però la veritat és que bona cursa i bon moviment de cadenes per part de l'atac de Pioners. Si ara ha guanyat 6 llardes amb aquesta cursa, serà segona oportunitat i 4 per l'equip de Berto Fernández. I veiem que la defensa... Com ajusta, no?, una mica la defensa, almenys ho està intentant Víctor Pérez, el coordinador defensiu dels Dracs. Estarà un 3-4, no? Busca la passada de la Silver Salazar, completa cap a Freddy González. I el placatge per part del número 20, Robert McCauley,
juntament amb el safety Eric Gracia, que havia assistit aquí per acabar de rematar el jugador. Doncs cap yarda, no s'ha mogut del joc inicial. Bueno, sí, potser l'han mogut mitja yarda, potser. Tercer i 3-4 yardes. Tenim a Xavi Fernández com a referee principal. De les línies tenim a Jordi Parera i a Peter Brugnani. Com a umpire tenim a Chessy Brugnani, el petit dels Brugnani. I com a back judge tenim a Curtis Cannon. I atenció que... Ui, s'ha mogut. Ha sigut, extra. S'havia mogut, sí. És false start. S'ha mogut molta gent, però clar, si s'hagués mogut només la defensa, seria jugada lliure. Sí. A l'haver-se mogut també un jugador de l'atac, crec que havia sigut un dels receptors del costat dret, si no m'equivoco era Pablo Gómez, a l'exterior de la dreta, això provoca una falsa sortida. Hi ha un moviment raro, jo crec, sí. Sí, senyor, falsa sortida. Sí, és el jugador número 2, Pablo Gómez, el receptor dels Pioners, s'havia mogut abans de posar la pilota en joc. Recordem que el que dèiem, no? La tàctica no es pot avançar a l'snap. La defensa sí que ho pot fer, encara que s'acabi penalitzant, però té l'opció l'atac de fer aquesta jugada extra, que si li surt millor que la 5 ja de penalització, doncs s'acostuma a declinar la penalització. I han tingut sort perquè clarament anaven a fer la sortida amb dos snaps, no? Dos sortida, sí. I el jugador. El segon hat, no? Sí. Pues Silvio Salazar... Buscava marxar-se... Aturen la jugada dels àrbitres, bé, bona feina per part d'Allen Fernández i Pep Tricas, els linebackers dels Tracks, forçant aquest quart down. No sabia si era un adro, sí. O és que la primera intenció de Salazar era buscar un passe i com no ha vist ningú a primera opció decidir córrer. Era una mica abusada perquè li quedaven 8-9 yardes. Sí, jo crec que buscava la passada i ha tingut que sortir. Sí. Sí, ha hagut molta pressió. Alguna cosa ha fallat perquè ha entrat amb molta facilitat la defensa de Tracks. Doncs, aturada l'atac de Pioners, el xut de Jacobo Senise, no hi ha retorn, el vot favorable a Pioners, l'aturen finalment a la yarda 25, aproximadament dalt al camp de Dracs, des d'on sortirà el seu primer atac amb Xavi Gonzalo com a quarterback. Doncs, ens hem quedat una mica interruptos, no? Perquè hi ha hagut una molt bona inici de drive per part dels Pioners amb dues carreres prou llargues que han mogut molt les cadenes. I de repent doncs ha vingut el que tenia que passar. La defensa dels Dracs ha pogut aturar i ens hem trobat ja en aquest primer down que començarà a la yarda 23. I veurem qui surt aquí. Tenim el Sergi Gonzalo. Formació tancada, sí, bastant tancada. Tres receptors amb Raúl Trenuda com a Tyren, però també situació de windback, no? Més que de Tyren. Busca la passada profunda, llarga, profunda per Albert. I complet. Sí. Excel·lent el catch d'Albert González. Perquè, a més, sí, li ha caigut bastant baixa la pilota. Estava entre dos defenses i tot i així, bona recepció d'Albert González. Sí, Albert s'ha anat molt bé del seu marcatge. Tenia encara pressió a sobre, però tenia aquell avantatge. Tenim aquí la repetició. Veiem aquí com Sergi González buscava els seus companys. I troba l'Albert aquí. Bon catch del número 1. De l'equip de Román Villamonte per creuar ja a l'altre camp, al camp de Pioners, primer i 10 a la yarda 36. Carrera. Cursa de Samuel Arias, que fa el seu debut amb la samarreta dels Dracs, aquest jugador que ha passat per les files dels Barberà Rookies la temporada passada amb Terrassa Reds, fins i tot alguna estoneta va estar també amb els Barcelona Dragons. I primera jugada d'aquest número 49 dels Dracs que s'estrena amb aquesta bona cursa de 7 yardes. 8 yardes. Sí, 7-8 yardes. Bona cursa, la veritat. I ha agafat l'opció de... Jo crec que Pioners esperava la passada. S'ha obert una mica i ha arribat molt bé la cursa. Pioners que ajusta. Que estava a 4-3. Una altra carrera. Molt fàcil. Primer i 10 per Dracs amb aquesta cursa de Joel Jiménez. El número 13. Dels Dracs, que s'apropen ja a la zona vermella, no? A la red zone. Sí, amb molta facilitat està moguent la pilota, dues jugades espectaculars, tres jugades. Nota el meu anglès, eh? Really? Really, really. Really? Doncs primer i 10 a la yarda 23, tot i que posa segon down. És primer down, veiem la motion de Raúl Cernuda.
La pilota, no? És una passada per Eric Ladero. Xiulen aquí una holding sobre el receptor. Crec que serà holding, més que pas interference. Hem vist com el back judge ha tirat el mocador, indicant la penalització. I bones sensacions per l'atac de Pioners, que està molt més fluid que l'inici de la passada, no? De la sí, de la jornada passada. Veurem si acaba completant, però sí que la setmana passada va ser una miqueta desastrós, no? El joc ofensiu de l'atac dels Dracs, sobretot venint d'on veníem dels dos primers partits contra Pagesos i Reds, que va ser espectacular. Es va atabalar una mica el partit anterior. És veritat que la defensa Pioners és una defensa més experimentada i que té millors recursos, però d'aquest primer inici, del primer drive, hem tingut una molt bona passada del Sergi Gonzalo, amb un guany molt important de llardes, i la carrera hem vist molt bones opcions. Bones sensacions en aquest primer drive dels Dracs. Doncs mitja distància que apliquen amb la penalització, primer i 10 a la llarda 13, més o menys. Dos receptors a l'esquerra, un tight end i un home molt obert a la dreta. Molt obert, l'Albert González, el veiem a la dreta. Sí. Ui, mal snap, la recupera Sergi Gonzalo, que l'envia al la fons. La centra, la toca. Intercepció. Ui, doncs un altre mocador. Ah, això sí, és un home inelegible. Ah, no, sí. És home inelegible en zona de passada, perquè veiem el número 50 de Dracs buscant la recepció. I jo crec que aquí no tenia que estar el bo de Raúl Hernández. Veurem aquí la indicació dels àrbitres, però crec clarament que era un home inelegible. I s'ha trobat enmig de la festa. Aquí veiem, oh, sí, així és, home inelegible. Zona de passada del número 50 dels Dracs. Recordem que en jugades de passada cap jugador de la línia ofensiva pot passar les tres primeres yardes. I aquí no havia passat tres, no, s'havia ficat a la endzone. Crec que buscava la glòria. Potser com hi ha hagut un mal snap, no? Es pensava que correria. Hi ha altra cosa, hem vist que el snap era defectuós, anava mica alt, ha recuperat Sergi Gonzalo, ha salvat bé. I hem de donar passada una mica, però ui, pressió. Pues la primer 15 buscava la passada cap a Javi Urrea. A punt també de ser interceptada. Sí, venia molta pressió per part del defensive end dels Pioners. Pressió per Sergi Gonzalo. Sí, ha entrat Xavi Valls, el número 33. També havia entrat el número 4 de l'equip de Pioners. No tenim en el roster que ens havien passat. Anem a veure si trobem qui és el bo del número 4 avui, que si sempre els tenim controlats, però a vegades ens canvien algun número, i precisament aquí el tenim. Christian Angulo, l'exjugador d'Eurolockey, és veritat que també debuta. Escrit per l'esquerra. En Pioners. Quin placatge, però després d'haver aconseguit 5 iardes, la cursa de Pau Berglund, no, era d'Eric Laredo. Déu-n'hi-do, quin cop. Eric ha saltat aquí per totes, però ha trobat un cop molt dur en un moment que estava desprotegit. Però bueno. Sí, doncs, atenció, perquè és tercer down, 12 yardes. I el que comentàvem, havia començat molt bé el drive, però s'ha complicat, sobretot després d'aquella penalització. Sí. Amb la passada a l'home inelegible. I tornem a tenir dos receptors oberts a la dreta, dos veiem a l'esquerra. Veiem la motion ara d'Albert González ajuntant-se una mica amb Raúl Cernuda. Sergi Gonzalo busca l'altre costat. No, fora. Hi ha un mocador. Hi ha nova penalització. Veurem, Perquè ara sí que no hi ha cap línia per aquella zona. No sé si hi haurà algun tipus de holding defensiu. Això aniria molt bé pels interessos dels Dracs, perquè seria un primer down automàtic. Primer gol, a més. Veurem. Sí, havia marcat inelegible, o sigui, havia marcat... No, inelegible no. Inatrapable, dic abans, l'any just de l'esquerra. No, però inatrapable. Sí, perquè anava marcant-lo. Sí, però la penalització que ha vist no tenia res a veure a la zona on anava dirigida la passada. Sí, ho deia sobre la jugada sobre el receptor. Doncs què tindrem? Sorpresa. El sorteig del mocador groc d'avui, què tenim? Estan marcant. Estan comptant, estan posant el down a la situació. Doncs mira, holding defensiu,
Doncs això és mitja distància i primer automàtic, el que converteix un primer gol pels Dracs, el holding d'Iker González. Molt important, perquè passem d'un quart down, un quart i 12 a la yarda 15, més o menys, a un primer gol a la yarda 6, eh? Són aquestes faltes, no, que parlem sempre, que et porten, que et maten el partit, et mata el timing del partit. Sí, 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 totalment. Aquestes errades que les finals costen campionats, veurem què passa. Bona sona, pare. Avui precisament es juguen la Copa Catalana. L'intent de cursa que intentava Samu Arias, plegat. Molt bona reacció per part de la defensa pioners, eh? Sí, així és. Fins i tot jo crec que ha perdut una yarda i tot, sí. Han entrat amb tots els pioners ara mateix. Estan ara mateix, veiem aquí la... No, no veiem res. Sí, si podem veure la repetició. Anem a veure... Un altre cop, Víctor és d'esquerra, eh? Molt ràpid. Oh, no, anem ja al directe, anem al directe. Anem al directe perquè és important aquesta jugada, segona i gol a la yarda 9. Ben a prop de la zona de notació, però amb dificultats ara, eh? Amb camp curt. Sí, més pressió per part de pioners, passa als homes. Dobles, amb bessons a cada costat. Ara sí. Interceptat per Curro Anglada. I atenció que hi ha camp per córrer, eh? Ha llegit força bé el defensa de pioners. Crec que ha estat el número 27, Curro Anglada. No sé si tenim la repetició, podem veure bé el número del jugador que ha interceptat, però diria jo, per la situació i la lectura, a més sembla que amb una mà, no? Pues un gerro de 200, perquè la passada del Sergi Brady... Ja va fer una intercepció semblant la setmana passada a la endzone contrària. Ha llegit molt bé, no? Obrint-se. S'ha creuat pel mig i bueno, ha arribat perfectament. I se l'ha emportada i un gerro d'aigua freda per a l'atac dels Dracs. Ui, atenció, és anat dolent, se'n va a la tard. Ui, s'escapa. No, no, no té sortida, aquí, eh? No té sortida aquí, ara hi ha mocador. Sí, molt de perill pel jugador aquí recollint l'snap, perquè s'hauria pogut portar una trompada molt dura. Però Salazar és una bèstia parda. Sí, és molt difícil d'aturar-lo, no? Doncs quina llàstima, perquè era una oportunitat magnífica per Dracs per posar-se per davant del marcador. Mm-hmm. Semblava que tenia tot molt fet amb aquest primer Clar, down. És no? que comentàvem, no?, que havia començat força bé amb el primer drive, però aquests drives s'han d'acabar tancant, no? S'han d'acabar tancant. Ara hi ha una penalització, no he vist quina penalització, però sí són 10 yardes en contra de l'atac de pioners. Potser és algun bloqueig per l'esquena, segur. Algun holding. Sí, sí, sí. Sí. Més bé un holding. 10 yardes de penalització. Doncs li complica també la situació de cama a pioners, sí. Amb aquest primer i 20 des de la seva pròpia yarda 13-14 del seu propi camp. Jo crec que portem unes quantes penalitzacions ja del costat, sí. Vermell. I es posa en posició una mica complicada ara mateix. Veiem que pioners també surt amb dos receptors a cada costat del camp. No sé què... Posa molt oberta. Què està passant? Estan acabant de posar la posició, estan acabant de comptar les yardes cap enrere. Sí, encara la tiren com una yarda més, sí. No? Enrere. Veiem que estan amb... Home, si estaven a la 24, doncs ha d'anar a la 14. Clar, ja estan primer i 20, no? Així és, primer i 20, es reprèn el joc. Atenció, pressió, eh? Carrera ben aturada pels Dracs. Sí, ara és Oriol Adrià el corredor, però està Álvaro Canals, com a quarterback. Ha sortit Canals? Sí. Doncs bones notícies per al costat de pioners, perquè recordem que fa una setmana va tenir que retirar-se al camp. En el segon quart va tenir problemes al seu... al turmell. Veiem que porta el turmell dret embenat. I està aquí, el veiem, el número 1, Álvaro Canals, el quarterback de pioners, juntament amb Oriol Adrià com a corredor. Buscarà la passada. Pues passada arriscada, eh? Crec que buscava a Brian... Crec que era Brian Colomé, que està també fent funcions ofensives, però estava ben cobert. Sí. Quan veiem que arriba el president de la Federació Catalana de Futbol Americà, Juanjo Ayuso... A qui saludem cordialment des de la nostra posició.
També l'estan gravant diferents càmeres el gran president de la Federació Catalana de Futbol Americà. Personatge doncs... popular. Tercer down, eh? Tercer i 20. Altre cop. Té temps per passar d'ara. Ara passada llarga i completa. Completa Dani Berso. I Dani Berso està en posició estàtica, eh? Tenia que esperar la pilota. Sempre hi ha molt de risc aquí perquè et pot arribar al defensa i posar-te de peus. A veure, tenen un quart down i 3 yardes, eh? I el que sembla surt a l'equip de xut, perquè clar, se la podrien jugar, però és que estan a la seva yarda 30, eh? 31. Clar, així quedarien 3 yardes, és quart i 3. Jo suposo que sí que buscaven aquesta trajectòria, no? De bandera, de flag. Sí. Però s'ha quedat una mica curt la passada d'Àlvaro Canals. I recordem que el partit darrer, Pioners va tenir molts problemes amb els snaps llargs, en el pan. Sí, sobretot va, sí. Amb la línia, no? Sí, que posava molta pressió i bloquejava, el xut surt directament fora. Sí. Llarga 40 del camp dels Dracs. I fixa que l'ha pres perquè ara la formació que ha presentat és una formació tancada de pan. L'altre partit van deixar, estaven molt oberts, amb moltes ales obertes per intentar arribar ràpid a la pilota, però no els donava temps perquè l'snap era molt lent i tenia molta pressió al Panther per poder enviar la pilota fora. Doncs començarà Drax. Bona posició de camp perquè estem a la llarga 40... 40, no? Bé, hi ha força gent també avui aquí al camp de Montigalà i fixa't que la gent que es veu a la muntanyeta, no?, típica, està tota assentada, gràcies a les cadires que facilita des d'aquest any. Els Dracs després s'han de tornar, això sí. Sempre pensem al confort de la gent que ve aquí. Però fixa't quina gràcia, tots sentadets, eh? Tots sentadets. Això, mosso de Raúl Cernuda, trips a la dreta. I carrera, quina bona carrera! Bona carrera de Samu Arias, buscant ara el placatge de Cristian Angulo. Però després d'haver aconseguit unes 7 yardes al menut corredor, Samu Arias, amb el dorsal 49, serà segona oportunitat, 3 yardes, ben a prop ja del mig camp. I Samu ha fet una gran carrera amb un tall fantàstic. Hem vist que ha anat cap a l'exterior i ha guanyat altres 3 yardes en la lateral. Veiem un joc més compensat per part de Drax en aquest partit, estan jugant 50-50. Sí, perquè també 50-50. Amb Samu Arias tenen també més joc de cursa, no? Poden anar alternant amb Joel Jiménez i Samu Arias. No recau només amb Joel. Un altre cop, Samu. El joc de molt cursa. Bé, com troba el forat i com s'amaga endavant amb les banyes. Atenció perquè es pot escapar, aconsegueix el primer down. Ha de guardar bé la pilota per no perdre-la. Finalment placat per Curro Anglada. Però bons bloquejos de la línia ofensiva, I molt bon treball de Samuel, com ha baixat el cap. Sembla que anava a placar-lo i ha tornat a sortir. I ha guanyat. Déu-n'hi-do les llades que ha fet Samuel Arias amb aquest moviment i amb aquesta cursa. Bon treball de bloquejos de la línia d'atac i bon moviment del Samuel, que se'n va fins a 3 vegades. Espectacular. I aquí després ja protegint la pilota, no? Doncs primer i 10, llarga 36 ja, del camp de Pioners. La passada, Sergi. Ui! Buscava Albert González. Ei. Aquí hi ha una petita o gran penalització, suposo... contra el jugador defensiu de Pioners, crec que era Luis Contreras, el número 45, quan ens visita també aquí a la cabina de premsa un il·lustre del nostre club, com és Oski Olivenza. Benvingut, Oski, que també sempre ve aquí escalfa. A felicitar-nos. Moltes gràcies, Oski. Doncs déu-n'hi-do la picabarella que hem tingut. Sí, com s'han enganxat. Perquè, a més, és sempre... falta personal. Contra Drax? Doncs contra Samu Arias, finalment. La falta personal són 15 yardes de penalització. Doncs la segona part de la festa m'ha semblat més vermella que negra, Sí. Home, podien haver... També podien haver... Dos jugadors que sí, perquè he comentat part... que primer començava la falta Samu i després l'acabava el Luis, no? Però finalment han indicat penalització... Per falta personal contra Samu Arias, el corredor de Badalona Drac, seran 15 yardes de penalització. Segon i 20, complicat aquest segon down, busca ara... No, se'n va, Sergi! Bona. No vol arriscar, però recupera unes bones 7-8 yardes. Passarem ara tercer, de totes maneres continua sent llarg, continua sent tercer i 20, pràcticament.
Bon moviment de Brady i del Sergi Gonzalo per acabar de recuperar i refer-se d'una jugada que s'havia complicat prou. Cercar la passada, veient que hi ha pressió, veu el forat i se'n va cap al centre, on fa un slide i aconsegueix reduir distàncies per fer en aquest segon down i encara unes 15 yardes, no, més o menys? No, i més, 17. Quasi pràcticament 20 yardes. Ui, ui, el rap! Ui, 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 ui. Pues mira, se li acaba de complicar del tot el drive amb aquest fumble recuperat pel propi quarterback, però que provoca ara un quart down i pràcticament 25-27 yardes. Es parava ben fort. Ah, no, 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 és tercer, és tercer. Pensava que anava a ser quart. És tercer, però uf, el que els hi queda, eh? Tercer i mucho. Déu-n'hi-do. Doncs hem vist que, clar, la zona va molt fort, ha picat la mà al Sergi, no pot baixar-la. Ha provocat aquest fumble que ha recuperat ell mateix, però clar, posició més complicada encara amb aquest tercer i 22 yardes, més o menys, no? Déu-n'hi-do. Tercer i pràcticament 27-28 yardes. Veiem la motion de Raúl Cernuda situant dobles a cada costat. Sergi, veiem si té temps, si fa el passe profund. No! Buscava Borja Vilanova, hi ha un mocador, veurem quina penalització indica el Lions Judge. Déu-n'hi-do. Veurem què passa. Veurem què passa, ara que indiquen els àrbitres. Doncs una falta declinada contra Drax. Serà quart down. En el moment en què veiem que arriba la mascota, encara s'ha de canviar i tot. Diu que ve de Sitges. A saber. I ara sí que serà quart down. Doncs problemes un altre cop per l'atac de Drax, que semblava un altre cop que tenia bones, molt bones sensacions. I al darrer moment, doncs, errades, faltes personals. Es manté el 0-0 sí. Inicial. Si és cert que ha estat més a prop Drax de la zona d'anotació que no pas Pioners. Bon xut també de Jean Ladrot. La culpa que l'ha tocat. La pilota és pilota viva. Veurem si aquí la possessió. Sembla ser que se la queda finalment Pioners. Molt arriscat. Però situació complicada de camp, sí. Eh? La pilota anava molt alta i molt picada. Ha baixat molt recta. Bon xut, de sí, Jean. Espectacular. Novament. I veiem que el retornador ha intentat, anava molt forçat, la pilota que veia molt picada i l'ha tocada i ha estat pilota viva que ha pogut quasi recuperar la defensa de Drax. Però al darrer segon, doncs, els protectors de Pioners s'han fet amb la pilota i aquí tenim aquest primer dive quan hi ha una falta i marquen una altra falta contra l'equip especial. Ara com queda... Canvi de doncs el moment en què arribem al final del primer quart amb aquest 0-0 inicial. I ara veurem una petita publicitat per animar-nos a tots a que vingueu a això. Doncs com veieu esteu tots convidats a venir el proper divendres 8 de desembre aquí al Municipal de Badalona al Combine de Homeground Players dels Barcelona Dragons. Recordeu que us heu d'inscriure si voleu participar com a jugadors al Combine per atreure o per acabar de buscar els jugadors que disputaran la propera edició de la European League of Football. El tu t'apuntes, Cristian? Jo m'apunto com a holder. M'apunto com a holder. No sé si m'acabaran agafant. Doncs... Carrera de Pioners per tornar al segon quart. Déu-n'hi-do, se'n va, s'escapa. Bon placatge. Cursa de... Oriol Adrià, que ha fet més llargues laterals que cap endavant. Finalment no li sumen doncs, mitja llarda, eh? Sí. Un peu. Ha avançat un peu. Però s'ha de tenir molt en compte aquest corredor, que sabem del que és capaç, té bons moviments. Jugador que la temporada passada estava a les files dels Barcelona Urologi. I que es veu les cares amb Robert McCauley, company seu l'any passat a l'equip barceloní. Tot un històric també del futbol americà català.
Es anava molt bé, estripa sí. L'esquerra, un altre cop carrera, agafa gangla. Veurem si arriba el Jordi Rua primer, amb l'ajuda d'Alen Fernández, li han fet doncs una mica l'entrepà, no? Sí, Jordi Rua per davant, Alen Fernández per darrere. Jordi Rua ha fet un bon contain, ha tancat el forat, i sí. Aquí cap opció pel corredor, que s'ha vist enganxat i s'ha portat a bola trompada, una baix, una dalt, com ho andan los cánones. I tornem al tercer i cinc, no? Sí, tercer i cinc. Important aquesta jugada. Sí. Dobles a cada costat per Pioners. Amb Silver Salazar. S'escapa! Pues, li donaran passada incompleta. No, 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 la va mona. És passada incompleta, és passada incompleta, perquè no ha tingut possessió. I aquí una jugada força estranya, eh? La passada, tornava a estar com a quarterback Silver Salazar. La passada incompleta, perquè no tinc possessió. I ara és un quart down, dèiem, important aquesta jugada. I a Pioners, que l'atac no li està funcionant gaire bé, eh? I ha estat bastant espectacular la jugada, perquè per un moment la sala tenia controlada, s'han portat un bon cop, la Pioners sí. Disparava cap a dalt. Sí, sí, sí. I aquí ha començat a passar de tot. Si l'hagués aguantat una mica més, fins i tot hagués sigut un fumble, i la pilota li anava al seu company, amb la qual cosa haguessin aconseguit el primer down, eh? Espectacular. Doncs finalment no l'ha aconseguit i ja Jacobo Senise preparat pel xut, preparat pel punt, preparat Albert González i Eric Laredo pel retorn. Un altre xut, que una mica curt, ja retorn. La pilota la té Eric, veurem perquè ha arribat molt ràpid Bonin, el número 22. Déu-n'hi-do. Doncs començarà Drax des de la llarda, què? 35? Sí, més o menys 35, no? Jo diria que sí. Teníem una opció, Eric Ladero, per fer el retorn, però s'ha trobat molt a sobre Gonzalo Bonin. Sí. I ha fet bé, ha tancat bé el placatge. Ha estat bastant fàcil. Poca broma. Primer i 10 per Drax, busca la passada ara per Borja Vilanova, veurem per què ha fallat el bloqueig Albert González, i aquestes jugades ja sabem, depenen molt dels bloquejos, i si no surten bé, què diu la gent pel xat, Ferran, que et veig a tu molt interessant. Gent emocionada amb els segadors, gent que ens ha dit que avui no estan al partit, com el Javier Fernández i el Miqui, que estan fent mudança. És veritat, és veritat. Força, amics. És veritat, des d'aquí els saludem a tots dos, i... Que no ragin molt, de nosaltres tampoc, al xat. Saludem a Allen Romero, a... El Gallo Negro. El Gallo Negro. No mames, güey. Ens felicita des d'allà i una hora abans. Sí. Sergi Gonzalo torna a entregar la boca. Doncs bona. Ara sí que pot avançar amb l'ajuda de la línia ofensiva, que també empenta i bastant. Es queden amb un tercer down i una yarda aproximada. Així és, tercer i dos yardes ben bé. I si ens saludem des de fa una hora abans, des de Cancún també, el gran Puma, el mític quarterback. Carlos Ortuño, alias Puma. Puma o alias Chetu. Exacte. I Pirrin, Pirrinasso també. Doncs moltes salutacions. Gran jugador de dia i de nit. Fins a Cancún, sobretot de nit. Jugava bastant bé. En el Titus Carpa. Tercer i una, va, anem a centrar-nos. Important, aquesta jugada. Cursa per Samuel. Bon moviment, per marxar, però aquí està l'home molt tancat. Veurem si amb l'empenta aconsegueix aquesta llarda. Perquè fixa't que li posen màxim avanç a la ratlla vermella, blava, aquest àrbitre d'aquí. El d'allà no, El d'allà no s'ha mogut. Doncs primer down, li donen. Fixa't. Sí, és primer down. Està marcant primer down, exacte. Primer down. Déu-n'hi-do la cursa. Ha fet molt bé el primer moviment quan s'ha vist la porta tancada, però sí és cert que després ha vist que per l'exterior tampoc tenia molt futur la jugada. No, arribava molt defensa, arriscant molt aquests nens. Doncs veiem el Haddle, està agafant temps ara per trobar la jugada. Atenció, moviment. Veiem el moviment d'Eric Laredo per posar-se triples.
Tres receptors de la dreta, marcant el blitz també Xavi Valls. I ara corre! Sergi Gonzalo que busca, no, s'ha ficat a la boca del llop. Mira que semblava que tenia... Al costat esquerre, exacte, però finalment ha decidit córrer cap a la dreta, on l'esperava el número 43 de Pioners, ni més ni menys que el linebacker Abel González. De totes maneres, mira tu, 3 yardes sempre són bones yardes. Ui, és que m'ensenyes algú del xat, però ja et dic que les del cerca me les he deixat. I les del lejos està, també. Està el Miqui, Javi, Miqui, Ferron i Calata, que estan fent mudances. Què estaran Ferron fent? I Calata junts? Amb Dangerous. Miqui i Javi? Ostres, tu. Dangerous Zone. Mare meva, el que pot passar en aquella casa i en Ferruda aquella mudança. Ferruda motion a la dreta. Segon, just a la divisòria del camp, la pilota bona per carrera, Samu Arias. Ara sí que Xavi Valls l'agafa, l'abraça. I cap a baix. I no permet l'avenç de la cursa. Badalonian Sounds. Badalonian Sounds és l'Àlex González, Àlex Dritti, exjugador també dels Dracs, que també no es perd la retransmissió a través de Dracs Televisió que estem fent d'aquesta finalíssima de la Copa Catalana de Futbol Americà, la seva edició número 31, i de les 30 edicions anteriors, 20 ha tingut guanyador un d'aquests dos equips. En 12 ocasions els Dracs, en 8 ocasions Pioners, veurem avui qui s'emporta aquesta final. La passada per l'Iradero, busca al centre, sí, ui, llàstima, no ha arribat el primer down, per poc. Ha donat el fumble, no? Sí, però és, jo crec que ha donat down by contact. No sé, de totes maneres, crec que si marxa d'aquell jugador que l'ha placat, sí, tenia una autopista, sí. Perquè ha fet molt bé el tallar cap a dins. Doncs no se la juguen, en quarta oportunitat, una yarda, surt l'equip de xut. Jo crec que més que l'equip de xut, deu ser un equip de, un xut d'engany, no? Jo trauria aquí un engany, perquè... Jo la jugaria també. És que el xut, veient els xuts de Jan, pues, pràcticament serà touchback. Va, moviment. I no sé, Snap enllà. Doncs bona sí, snap. És el xut. Cap a l'esquerra. El xut, veurem el vot, és important el veure. El vot. El vot, si segueix endavant. Boca a boca. Bé. Mira, doncs fins a la yarda 20. Déu-n'hi-do. Sí, però és el que dèiem, pràcticament és com un touchback, no? Està molt bé perquè era difícil, era un pan difícil, el fàcil d'enviar la lluna, però l'ha tirat molt alta. Bueno, ara que ha de fer la defensa és seguir fent el seu bon treball, intentar fer un 3 i fora, i que es vegi obligat Pioners a fer un pan des d'aquesta situació i començar una altra vegada amb una bona situació de camp. Sí. Però bé, tot això és parlar per parlar, molta igualtat en aquest partit. Igual que la setmana passada, no? També vam veure, es va acabar decidint per detalls precisament de la defensa de tots dos equips. Veig futbol en atac per part de Dracs. Sí, això sí, perquè Pioners està com més limitat. Va canviar molt de quarterback, ara torna a ser Silver Salazar, amb formació empty, començarà a córrer ell com l'altre dia. No, doncs ha entrat Víctor Miller pel mig de la defensa. I no li ha donat temps ni a començar a córrer. No, snap, ha fet una passeta per protegir-se. Sí, fixa't que la setmana passada també veiem molt que quan està en formació empty se la juga Silver, no? Corrent amb una drop. I d'això on ara ha pres nota l'entrenador de defensa. El Solete. Que clar, però problema. Està com... Tens un jugador menys per bloquejar perquè tens 5 receptors. Sí. Només tens els 5 línies i te la jugues molt, és veritat que ara sí que tenen un corredor posat, no? Que li entrega la pilota, se l'entrega, se'n va a Oriol Adrià, però Oriol fa córrer molt per l'acostat. Una yarda, i passarem a tercer i 11. Problemes, perquè clar, no estan tirant de passada, no sé si potser és que el bo d'Álvaro Canals no s'ha refet d'en tot o ha tingut algun més molèsties del seu del turnell, però... Home, no deu estar bé, també, en una setmana no dona temps a recuperar-se gaire, si està realment està lesionat, sí. Però més limitacions ara per l'equip de Pioners d'atac. De fet, Dracs té la baixa també d'Ivan Caballero, del receptor canari. Des d'aquí saludem el seu pare, que també segur que ens està veient, encara que no jugui el seu fill. També veiem a David Martínez com a lesionat i Guillem Vicenç, 3 receptors lesionats, d'això també és important. Un altre cop, Salazar amb la pilota, que es mou, pressió, buscarà bona passar... pressió, impossible, i què, pica? Aquí! No!
Sembla ser que hi ha hagut una miqueta de flopping, però potser. Ho ha fet molt bé, tot el mèrit del receptor, perquè ha tret la jugada que sí, havia de treure. Sí, clar, exacte. S'ha sentat a terra, ha marcat i ha caigut, i li han marcat la falta que donarà un primer down a Pioners. Així és. S'ha caigut. S'han entrebancat, no? Anem a veure si tenim la repetició, a veure si s'han entrebancat, si hi ha hagut... Ha estat un putxerazo. Sí, ja, ho ha fet bé, el receptor, quan, sí. Quan ha vist també que no podia, no tenia opció. Ah, doncs mira, de Clearan, com ho veiem. Ha sigut una interference per part dels dos? Capitat. És que aquí no veiem molt temps capitat al final. Jo crec que no era. Jo crec que ha tret el mocador. Crec que ha rolat el mocador. Jo crec que el que ha passat és que han anul·lat el mocador perquè veiem a Pioners. Ja pitau al final. Ja pitau. Interference a l'atac. Aquesta és bona. Doncs sí. Interference de l'atac. Ha pitat finalment. Doncs molt curiosa, eh? Perquè no és una... sí que... Clar, no sé. El receptor d'atac sí que ha fet un... S'ha tirat una mica al terra. Un bon pan ara, eh? Guardaun, el xut. Sí. I el bot, a més. Ui. Fixa't el bot. Sí, ara serà... Doncs ojo, que... No, a la yarda 5 o sí. Que se'n van de la yarda 5 a la yarda 5. Crec que és el pan més llarg que he vist en molts, molts anys en un partit de futbol americà espanyol, eh? Sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, el pan... Home, el xut ja ha sigut bo, però és que el bot... Clar. Aquest arran de terra, no? Seguir avançant. És que, Eric, no s'esperava aquesta potència. S'ha quedat... Doncs poc més de 3 minuts per arribar al descans i veurem si es desfà aquest 0-0 inicial abans de la mitja part, on tornarem a tenir espectacle de les cheerleaders, o m'ho estic inventant? Jo he vist el grup... Sí, estaven, s'han vingut, i tant. Com vols que s'ho perdin? Ah, sí, noies. Estan dins del gimnàs, ben calentetes. Estan calentant... I veiem ara pressió, molta pressió per Sergi Gonzalo. Venga, té dos receptors a cada banda. A veure si pot sortir. Sí, aquí. Wow, vaya catch d'Eric Lavero. Adéu, senyor. Amb aquest catch. Ei, aquí hi ha. I aquí encara tindrà una falta. Però aquí no veig cap mocador. Home, és que els mocadors han trigat, eh? Quina tonteria acaba de fer la banda de Pioners. Però és que han trigat perquè han fet com tres tonteries seguides, eh? Mare de Déu, senyor, crec que el darrer ha estat Willy Grande. No. Willy ha intentat aturar els seus companys, els seus jugadors. Sí. No sé. El que ha fet Eric és fer el catch i celebrar-ho, suposo que amb la grada, no? No tenim la repetició, anem a veure la repetició. El que sí és vital, que clar, estava entre els jugadors de Pioners, sí, que no s'ho han pres del tot bé. Pobre Willy, que ha tingut que entrar aquí a frenar-lo. Aquí veiem la recepció increïble, entre... saltant, no? I evidentment, doncs aquí es gira i ho celebra. Amb la grada o amb la banqueta de rival? No se sap, però... No ho sé, que però... està en tot el seu dret de celebrar-ho. Sí, un cas espectacular. I el que, bueno, i el que hem vist això, una reacció una mica rara. Janirvis a la banda. I a partir d'aquí, doncs, s'ha instal·lat la petita guerra que ha acabat amb una falta personal per la banda. Quan ens trobem... Doncs ara amb aquesta penalització, fixa't, des d'on ha acabat la jugada, 15 yardes cap endavant, són, doncs, quasi 40 yardes de jugada, situa... A la yarda 34, amb 3 minuts 17 segons per jugar. Quin catch d'Eric, hem de dir-ho tot, eh? Déu-n'hi-do. No, i tant. Quina recepció del número 9 de Drax. Era molt difícil baixar-la i ha seguit corrents. I a més, no era tan difícil, Ferran, això tu i jo ho fèiem, eh? Sí, home, sí. Ara seria impossible de fer-ho. Bueno, amb un tac-a-tac, potser... De fet, ara no arribaríem ni on ha arribat el passe. Bueno, ja, el de saltar ja ni l'explico. En patinet potser sí. Doncs es reprèn el joc. Primer i 10, llarga 34 del camp. Ui, de Pioners. Una altra vegada l'esnap que no surt bé. Bon bloqueig de Samuària, la passada profunda. I touchdown! Sí! Es queda amb la pilota, sí. Touchdown! Si l'altre ha sigut bo, aquest ha sigut boníssim, perquè no només l'ha agafat, sinó que s'ha quedat després amb la pilota quan venia el defensa. Amb el defensa aplacant-lo. Sí, ha de posar les mans molt dures. Bo! Ha de posar les mans molt dures. Sí, jo pensava que complet perquè era una trompada important i aguantar-te en posició de caiguda d'esquena.
amb el jugador sobre, impactant contra el terra. Anem a veure després del xut, anem a veure el xut ara. Anem a centrar-nos ara amb el xut, que mare també és important, Déu. El xut de Sergi Guivas a l'extra point per posar el 7-0. Bon xut, pressió. El xut, doncs, és bo, puja el marcador, 7-0. I ara sí, si podem, anem a veure la repetició, perquè ha sigut espectacular la recepció d'Eric Ladero. Veiem aquí, primer el bon bloqueig de Samu Arias. Aquí veiem el bloqueig de Samu Arias, la passada de Sergi Gonzalo, i aquí com li guanya la partida, i sobretot aquí, després al caure es queda amb la pilota. Molt difícil el que ha fet Eric, primer, no només la recepció, sinó aguantar el cop. Exacte. I que això no acabés amb una pilota incompleta, i déu-n'hi-do, també el bloqueig espectacular, previ per deixar que el quarterback tingués la oportunitat de llançar aquesta passada profunda, i que fa que puja el marcador aquest 7-0 després del xut d'extrapont de Sergi Guivas. Quin bon drive i quin cop damunt de la taula per part de la offense de Tracks, que s'avança el marcador quan estem ja en els 2 minuts 30, no creus així, pel final doncs de la primera 3, part. 3 minuts, perquè havíem fet 3-17 abans d'aquesta jugada. Déu-n'hi-do, no, quin ha sigut bon la penalització, sí? De la penalització ja hem anat a aquesta jugada, oi? Això, sí. Doncs havíem marcat 3-17 abans de... 3 minuts, més o menys, 3 minuts 3, 3 minuts 4. Doncs a veure, perquè ara pioners tindran que agafar i donar una mica resposta a aquesta bona acció d'atac per part de la ofensiva dels Badalona Dracs. I veiem que torna a canviar el disseny d'equips especials al camp per part de pioners, que l'altre dia van jugar amb una formació estranya, amb un retornador només. Veurem ara com estan. Doncs... la primera línia és 2, 1, 2 i 2. Un bon cop, perquè fixa't que pioners havia deixat, després del xut, la pilota a la llarga 5. Sí, a la llarga 5, s'ha fet tot el camp. Se l'ha fet Eric Laredo amb aquestes dues jugades, no? Sí. Pràcticament dues recepcions entre la penalització... Ui, el xut del germà, precisament, d'Eric, del Jan... Déu-n'hi-do, bon... Ladero... Ui, ojo, que segueix Freddy González. Troba lloc i finalment el dorsal número 28. Bouzas ha estat l'autor del placatge, però bon retorn, de Freddy González. Moviment. De fet, tenia el número 1 de Dracs, el bo de Albert González, que semblava que tenia el placatge i l'ha deixat fet un cromo. Déu-n'hi-do, quina velocitat ha desenvolupat en un moment donat. Ha sortit el bloqueig i s'ha anat ell suet cap a la mitja zona del camp. Es troba a la llarga 39 del camp de Dracs. I ja temps, perquè a més no hem vist cap timeout, no? No, a tot molt ràpid. No hem vist cap temps mort per part dels dos equips. Queden 2:50 i queden 3 temps morts per demanar per part de pioners. Bona cursa ara d'Oriol Adrià. Bon placatge també per part de Robert McCauley. Dos companys l'any passat a Urologi que s'enfronten avui. Una a les files de pioners, l'altra a les files de l'equip badaloní. Un dels dos anirà a la final. Doncs segon down. Motorhead. Bona música, bon futbol, bons comentaristes. Què més voleu? I a més no heu de pagar res per això, espectacular. Motley Crew. Atenció a la formació, un altre cop d'or, s'ha tocat a cada banda per part de pioners, amb molta pressió, bam, bam, ram, per part dels divis. Pues passada a ningú, sí. Molt per sobre de Freddy González, impossible per atrapar, tercer down. Moment que arribem al warning dels dos minuts queden per arribar al descans. I atenció, perquè Xavi Gonzalo, si ho sap manejar bé, encara tindrà temps per anotar un altre touchdown. Haurem de veure això, per això tindrà que sembla fer... Sembla que ens ha escoltat. Veurem si sap aprofitar els temps morts. Ara encara té possessió, s'hauria de parar aquesta jugada. Trips a la dreta, a la part de pioners. Molta pressió. Bon sac! Doncs sac de Víctor Miller, que és el segon del partit. Segon sac per part de Víctor Miller. Rapidíssim, aquest jugador, el número 30, a part un molt tio amb planta, alt, ràpid, i el temps està corrents. Jo aquí demanaria temps mort, és cert que jo aquí hauria demanat temps mort per parar ara aquests 40 segons,
I tant, que aprofitarà Cristian. Pioners, perquè ja li quedaran menys d'un minut, sí, quan tingui la possessió. Aquí potser... Per això li deia jo a Xavi Gontalo, precisament, que si sabia, si tenia IQ... per poder demanar un temps mort. Ui, tindria encara temps. Xut, doncs recta, bon xut, també hi profund. Retorn, hi haurà retorn. Retorn d'Eric Gràcia. Que se va cap enrere, bon bloqueig. Bon bloqueig. Ui, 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 bon aquí ha sortit rebotat. Mira. Segueix. Bon si talles... Entra fora. Dintre, fora. Ui. Doncs no hi ha mocadors, no hi ha mocadors. El retorn d'Eric Gràcia, espectacular. Arribant fins a la llarga. 25. I potser el que no ha fet Xavi Gonzalo ho ha fet Eric Gràcia. Déu-n'hi-do, quina cabalgada. Semblava molt complicat, ha esperat molt bé. Ha trobat molts bloquejos per esquerra. No, a més, els bloquejos molt ben fets, perquè podien haver pitat a contracorrent, no? I en canvi no ha donat un cop, sinó que encara se'ls han portat ben vist també pels àrbitres. Aquí també hem vist un parell de bloquejos. Finalment, a la llarga 24, exactament. Quina cabalgada, ja ha estat a punt d'anar-se'n, del darrer home. I 51 segons, Ja temps. Tres temps morts. Això és un món en futbol americà. 51 segons. Seria molt important, marxar amb dues anotacions de diferència, perquè a més la primera possessió també serà per Dracs a l'inici de la segona meitat. Uah, quina cosa, quin espectacle hem de veure. Doncs la cursa de Joel Jiménez, sí, per aquí no podia passar. Ha intentat aquesta counter, però és que la porta estava tancadíssima. Xavi Valls ha estat l'autor del placatge. I ara sí, time out. Ben demanat per parar el rellotge quan queden uns 45 segons. I ara que buscaran ara mateix. Suposo que buscaran una passada. Doncs... El millor treure profit. Deuen quedar uns 45 segons. Sí. Dos temps morts encara li quedaran als Dracs. La pilota després d'aquestes 3 llardes de pèrdua. Sergi pilota. Bulbas a la banda que calent, que començarà a escalfar. Sergi Guas, que està començant a escalfar per si de cas... Veiem l'speaker dins del terreny de joc, també. Sempre es vol veure un speaker al mig del joc. Anunciant tacos, enchiladas i guacamole. Doncs veiem amb Quim a l'esquerra de tackle. Has col·locat l'altre cop amb... No, a veure, la formació ara és triples... Triples, dret, amb triples dretes, amb Cernuda a l'esquerra obert. Jo crec que anirà per el... jo crec que anirà cap al Cernuda. Mira, home, té un contra un, veurem. No, té el safety també. Sabé el motion. Atenció, tenim tres homes aquí controlant. Estan... Està Samu Arias com a corredor. Ui, li entra pressió. Bum! Ui, senyor, com es veia. El sac de Curro Anglada, però és que si et fixes, estava Samu Arias com a corredor i li han entrat els blitz dels dos costats. Sí. Samu tampoc podia decidir-se. Aquí bloquejar. Déu-n'hi-do, quina trompa s'ha emportat Brady, Ja tens mort, veiem si tenim la repetició de la jugada, perquè no tenim la repetició de la jugada. Bé, això ja dic jo. Els blitz han entrat molt forts i s'han portat una patacada a l'amic Sergi Gonzalo, per sort. Anem a donar una bona notícia, perquè aquest matí, escolta, campions de la Copa Catalana de Futbol Flag Sub 15. Aquí doncs els teniu. T'he de dir que ja ho sabia perquè segueixo les xarxes socials de Dracs i la seva aplicació fantàstica, on tens tota la informació. Tu sí, però la gent no. Anem a callar, que em sembla que hi ha àudio. Doncs tornem al directe amb aquest tercer i 16 llardes, important perquè queden pocs segons pel descans. Sergi Gonzalo que pot connectar amb Eric. No, hi ha un mocador. Holy, per un gol, Sergi Gonzalo. Pues era touchdown. Doncs era touchdown, Ojo, perquè el touchdown serà anul·lat. El touchdown serà anul·lat. Hi ha un holy del número 59, bastant clar, crec. El touchdown serà anul·lat, llàstima, perquè era una altra jugada espectacular. Sí. D'Eric Ladero. Bons i el holding li assenyalaran. Déu-n'hi-do, quina jugada. Crec que Ezequiel Pizarro. Sí, i teníem aquí també a Raúl Cernuda, que ha pogut fer un bon bloqueig també, ha estat de tight end.
I a Ceguiel, doncs, tindrà que sortir a la banda molt emprenyat, però jo crec que era un bloqueig bastant clar. Doncs déu-n'hi-do, a punt ha estat de saltar el sorpres altre cop, i haurem d'esperar perquè això porta els Dracs 10 yardes cap enrere. Pues, tot i la penalització, mare meva, quina jugada, quina nova recepció del número 9 dels Dracs, que està sent el gran protagonista del partit, autor del primer touchdown i podria haver sigut l'autor del segon. Doncs primer i... Uf, no, és tercer i 30. Però bueno, estaria bé almenys apropar-se una mica i buscar, encara que fos un field goal, ja delay of game, a més. Han trigat massa en treure a l'snap. Molts problemes ara mateix. Quan semblava que Drax tenia agafat el drive al tempus del partit i que semblava que s'ha de manar, doncs faltes i faltes, errors que maten de moment un drive que està portant molt bones sensacions i que s'apropava cap a la zona de dotació de forma clara i directa. Veurem què passa. Doncs no sé el temps que queda exacte, però almenys per dos jugadetes queda, eh? Veurem el que dèiem, si són capaços de fer unes 15-20 yards, bueno, és que necessitarien fer almenys una jugada de 20-25 yardes per apropar-se a intentar un field goal. Que Sergi fes màgia. Un altre delay? No m'ho puc creure. No m'ho puc creure. Increïble. Increïble, dos delays seguits. No m'ho puc creure, perquè és que no s'entén. Vens d'una penalització on tens temps per preparar la jugada i tornes a... Déu-n'hi-do, potser el rellotge del Curtis va més ràpid que els altres. Tornem a sortir. Clar, és que anem caminant. Estan col·locant-se els jugadors de Dracs amb molta parsimonia. Amb molta parsimònia, perdó. I tenim el Sergi en backfield buit. Tres receptors. Doncs important, la jugada busquen la... Atenció, un moviment, se'n va cap al centre i té camp! Ojo, bé, que té camp, seguirà touchdown! Seguirà touchdown! Se'n va el Bell, se'n va el Bell! Mare meva! Mare meva! Quin touchdown! Adéu, senyor Albert González! Quina bèstia parda! Això sí que no ho esperàvem. Ui, el que va a mi. Madre meva. Això sí que no ho esperàvem, perquè a més, fixa't que la passada curta ha estat a l'altra banda. S'ha creuat tot el camp, a més amb una velocitat increïble. És que ha posat el turboreactor a les 30 yardes. Que estaria bé com a menys fer 20-25 yardes per intentar el field goal. I és que ha acabat fent 60 yardes. Quina jugada, quina monstruositat. Quin espectacle d'aquest jugador. Ens acaba deixar tots, bueno, bocabadats, perquè ha estat una cosa espectacular. I veies que sortia de l'escrin, que s'acaba al centre i és complicat pel mig, i de sobte ha vist un forat enorme. Sí, sí, sí. Va, perquè, clar, i per velocitat, mare meva, cau un bon. Tots els defenses s'havien anat cap al seu costat esquerre, deixant la dreta totalment oberta, no? I això l'ha aprofitat l'Albert González per posar el turbo. Sí, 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 doble burst, turbo burst. I veurem el bo de Sergi Wibas, que tenia que fer feina de 3 punts, que al final haurà de sumar un més el que ja portava el touchdown anterior. Ui, doncs l'extra és bo. Boom, 14-0. Doncs... 14-0, i serà molt important també evitar un bon retorn, perquè abans hem vist un bon retorn de Freddy González, i ara seria important mantenir aquest 0, aquest 14-0. Per les cans, no? Un avantatge que potser... Espectacular, perquè no podia sortir millor la juguesca. 14-0, en un moment que hi havia molta, molta pressió. Creiem que no arribaríem a poder veure això. I la veritat és que ha estat una autèntica virgueria el que ens ha portat el bo. Doncs queden 7 segons, eh? Jo no sé si fer potser un xut d'aquests... 7 segons. Recito y por el centro. 7 segons, és canyonada al fons. No? Tu què creus que farà? No sé, però tenim patrocinador avui. Cas Naranja. Cas Naranja, sí. Per cert, que tenim bones sensacions i bones companyies, els amics de Coca-Cola, que s'han comportat un cop més
i ens porten fantàstics productes, Aquarius per recuperar-nos, Monster per posar-nos com una moto i Coca-Cola, la que... la titola, endavant, que amics. A veure què farà l'Special Team. Veurem, amb 5 jugadors a cada banda. Veiem el bo del ladero. Anirem, anirem, anirem. Què, a veure, què farà amb el xut? Doncs, veurem, eh? Recordem que el rellotge es posa en marxa en el moment en el que toca la pilota. Atenció. La té ara, no, se li cau! Se li cau a Brian Colomer, ha posat genoll! Ui, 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 ui! Ah, és que havia posat genoll, havia posat genoll. Ha arribat de totes maneres molt bé Borja Vilanova, que és un kamikaze en els Special Teams i sobretot en els kick-off. Ha vingut amb tot el Borja la... Sí, sí, sí. Sembla el cowboy de... Doncs li queda una passada, li queda una passada a... Pioners. Déu-n'hi-do. Mare meva. I si no passa res extraordinari, ens anirem al descans amb aquest 14-0. Després de veure dos espectaculars anotacions en aquest segon quart, eh? Després d'acabar el primer quart 0-0, sense gaire cosa ofensiva. Quan pitjor estava l'atac de Dracs és quan més ha despertat, no? En aquella situació de la yarda 5 que ha completat dos passades contínues amb Eric Laredo i després amb aquest tercer i 30 o 40. Sí, sí, quan més pressió, millor se'ns ha sortit els Dracs. I mare meva, quina picabalalla. Estan intentant treure-li la pilota. Aquí. Ara sí, clar, és el que hi ha, que vens ja encès, vens ja amb les sensacions de... Doncs arriba el descans amb aquest 14-0 favorable a l'equip de Roman Villamonte amb aquesta final de l'edició número 31 de la Copa Catalana de Futbol Americà. I Dracs que volen, que estan molt forts. Sí, nosaltres marxem, us deixem descansar, però atenció, teniu a la mascota, que ja la veig per allà, i a les cheerleaders que ja surten de la boca del drac. Així que aprofiteu i ara així a disfrutar. Un espectacle de molt, molt voltaratge, amics. Fins ara mateix. Oki, dame un piti, tio. Au, xampu. Ah, xampu. No, que si no se m'enfada la Paula. Sí, sí, tres i mitja, quasi quatre. Así vas, que cumplen años. Así es. Los dinosaurios. ¿O vamos a brindar? Qué bonito. Cumplimos 501. Buen cava. Buen champán. Espera, espera, espera. Un vídeo, un vídeo. Ok. ¿Os hago un vídeo? Sí. Cinco, cuatro, tres, dos, uno, ya. Vamos. Botella. Así juego la foto. ¡Hola! ¡Hola, hola, hola! ¡Hola, hola, nen! ¡Hola, nen! ¡Hola, nen! ¡Hola, nen!
I tornem un altre cop a la segona part fantàstica, meravellosa, espectacular de la final de la Copa Catalana. Recordem, 14-0 a favor dels Dracs, amb dues accions de gran mèrit per part de l'atac, una per part de l'Eric Gladero, una altra per part de l'Albert García, quan comença el retorn i anirà a la llarga 20. No, la retorna, atenció! Jugada desplantada, troba bloquejos. Ui, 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 ui. Quina bona acció d'Albert, que s'han quasi ens ha enganyat a tots amb aquest engany. Semblava que la deixava anar per fer un first catch i quan està a llarga 20 li ha decidit córrer-la i se'n va a la llarga 18, 17. Mare meva, Ferran, tio, no ha sigut bona idea, celebrar anys justament avui. Sí, perquè a més han tingut un altre històric dels Dracs. José Luis Ortuño, que també va fer anys, a veure, on els va fer el dijous, no? Sí, però estem aquí consecutius. El 30 de novembre, l'1 de desembre i el 2 de desembre. Grans dates molt assenyalades. I també han complit, bueno, també complien anys avui el Néstor. Néstor Navarro, així és, sí. I per part de Pioners... I em sembla que també el Luigi... El Luigi, oi? I el Peque. El Luigi i el Peque, dos històrics de Pioners. Així és, dos línies històrics de Pioners que, a més, diria, estaria segur que ens està escoltant, a més, aquests dos. Sí, així bona que, gent, bona gent. Una forta abraçada. Per Luigi i el Peque, companys de fa molts anys, de quan tu i jo teníem una samarreta vermella. I 30 anys menys. També 30 anys menys. Doncs primera ofensiva per part de Dracs en aquesta segona meitat. Després del... Recordem, 14-0, tot i que se'ns han mullat tots els papers. Estic veurem... per aquí. Els he rescatat per aquí. Hem tingut un petit tsunami de xampany aquí a la gabina. Aigua, volat... aigua. Aigua amb gas. Perdó, sí. Pas possible. I déu-n'hi-do. Doncs hi ha hagut penalització. A la llarga 10, que situen la... pilota, primer i 15. Veiem la pilota, la cursa de Samu Arias seguint els bloquejos de Raúl Hernández. Bona cursa per part de Samu Arias. Quasi 10 yardes de guany en aquesta cursa que es planta a un segon i 6. No? Yarda 21. Sí, 6 i mig, no? Està ja aquí. Però molt bona cursa, el que parlàvem abans. Jo ja no sé ni del que parlàvem sí, abans. Sí, tenim atacs equilibrats per part de Dracs amb curses i passades, però és veritat que el millor ha vingut per unes passades espectaculars de Sergi Gonzalo cap a Eric Laredo. I cap a Albert González. Sobretot aquella, la passada no ha sigut molt espectacular, però la jugada d'Albert sí. Al final del segon quart. I que... Ui! Mola meva, quin placatge de... Déu número... senyor! Crec que és el número 49 de Pioners. Quin placatge, Déu meu. No sé si és Luis Contreras. S'ha fet de nit de cop a la línia de scrimmage. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Quina cop més fort s'han portat. Doncs jo crec que ha sigut Luis Contreras, eh? Pues Luis Contreras ha donat el cop del partit, perquè, de fet, s'ha fet de nit aquí. Pensava que era el número 49, però... És que des d'aquí no es veu molt 49, 45... Hem de posar reflectors en els números. Doncs, segurament. I torna bon cop, tercera oportunitat, 7 yardes. Ara ja... Jugada extra. Free play. Bona passada, la recepció de... Que és Javi Urrea. Que es frena! Bona frenada, eh? Doncs no, era Joel Jiménez. I què ha passat aquí? No, no, hi ha la penalització, sí, ara la declinen. I primer down per Dracs, després d'aquesta bona recepció de Joel Jiménez. Espectacular, un altre cop. Les jugades de carrera amb pantalla. El número 13, sobretot la frenada, eh? Sí, i la segona frenada aquí posterior, quan estava agafant molt de terreny. I déu-n'hi-do. Doncs agafa una miqueta d'aire, Dracs, en aquest inici de la segona meitat. Amb aquest 14-0 i amb aquest primer i 10 a la llarga 40. Li dona una mica més de tranquil·litat. Veiem a Vilanova i Laredo situats a la dreta. Tenim a Albert González a l'esquerra. Un altre cop carrera. La cursa Joel. De Joel Jiménez. Bon moviment. I bones són aquestes 5 yardes aconseguides pel corredor dels Badalona Dracs. Fisio,
reclamen el fisio per l'Albert González. Esperem que no sigui res, sigui només un cop, perquè a més sabem que és un jugador que ha patit ja més d'una lesió muscular. Que aquestes lesions musculars a vegades són molt, emprenyen molt, perquè són molt difícils de recuperar, a més, i més durant la temporada, no? Si et penses que estàs bé, esperem, sembla ser que no, que és només un cop. L'autor de l'espectacular segon touchdown. Sí, una cosa de regreu. I aprofitem per saludar el Marín. Suposo que és el Cristian Marín, no? Imagino, sí, el jugador de Pioners i de Dax. Veiem també la Jan Palmon, jugador dels Grizzlies. Ui, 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 aquí s'ha mogut una mica sí, tot tothom. Doncs l'altre mocador. Sí. És un false star. Sí. I en Palmon, què diu? Vamos, Gigi's. Tenim a Sagi. Sí. Tenim a Sagi's també, sí, com no. Cumple Gitjós, de part del Ricard Madrenya. Saludos al matrimonio Sagi's. Futbol. Sí, senyor. Marín Gitjós a un cumpleaños. A partir de Ciutadans, no sé, planta uno. Bona pregunta. Déu-n'hi-do. De moment, impàs, torna a posar-se d'atac, trips a l'esquerra, no, perdona, dobs a l'esquerra, amb Ternuda, de bloquejador. La pilota pel Joel Jiménez, ha entrat molt bé, finalment ha estat placat per Edu Cornielle, el nou tackle de Pioners, que ha disputat el seu primer partit. Torna l'atac de Drax. Ara sí, amb trips a la dreta. Fer-lo una mica més tancat. Important, aquest tercer i cinc. Sergi Gonzalo, que busca la passada llarga. Profunda, massa profunda. Puta, està interceptada. Pel safety de Pioners. Doncs surt en quarta oportunitat. El xutador. I també saludem a un altre il·lustre, el Jordi Brugnani, la dinastia Brugnani del futbol americà, que està veient el partit. Eter, jugador de Dracs i de Dragons ara mateix. Abraçada Jordi. Jordi Brugnani també s'està veient? S'està veient Jordi Brugnani. Doncs salutacions, demà el veurem a ell jugant a futbol flag amb els Scorpions de Vigues i Riells. Atenció, formació pel PAN, perquè hi ha hagut complicacions en aquest drive per Drax. Estem en formació de PAN. Atenció, està marcant el temps. Bon snap, sortida, bon xut. Ui, molt alt. Però poc profund, veurem, perquè li pot tocar algun jugador. Llàstima. El bot més dolent. Ha estat a punt de que li caigués a un dels jugadors que estava bloquejant. I la pilota passarà ara a mans de Pioners amb el seu primer atac d'aquesta segona meitat. Doncs, primer drive, poc, amb poca fortuna al part dels Dracs, que han tingut bastants problemes. No, i les penalitzacions també. Semblava bé perquè havien tingut una bona entrada amb jugadors de cursa, però de repent aquí al voltant dels 40 hem aturat i veurem què fa ara la tecla de Pioners, que té una segona oportunitat per ficar-se en el partit. Snap, carrera. Ha cursat Oriol Adrià, aturada per problemes. La defensa. Entre Ricardo Millán i Omar Tandín. Un altre dels joves jugadors dels Badalona Dracs. Que per cert ens ha comentat que els seus pares l'estaven veient des de Dakar, capital de Senegal. Des d'aquí aprofitem també per saludar-los. Mireu, parlant d'aniversaris,
Avui és l'aniversari d'una altra gran il·lustre d'aquí, jugadora. Natàlia. Natàlia Roca, per molts anys. Gitjós més un. Que mala. Que mala. Més un, sóc jo? No sé, no sé. Però... espectacular. Per molts anys, jefa. Molts Natàlia anys. I jo compartim sí, dia d'aniversari sí, el 2 de desembre. Sí, sí, sí. I des de fa molts anys, em sembla. Sí, bueno, no direm els seus, sí els meus. Tampoc direm els meus. Però veus, ha escollit una data doncs, fantàstica per ser... Tercer i 11, deixem el Ferran aquí seguint amb el xat, si voleu. Ja aturem, ja aturem. Passem i a l'acció. Per cert, és veritat, ja no tenim xica ye-ye. Déu-n'hi-do. Tercer i 11, important també aquesta moviment. Jugada de cursa, oh! Torna a entrar Víctor Miller com a Pedro por su casa. Com una autèntica pantera. I aplacant el corredor. Déu-n'hi-do, quina pressió. Oriol Adrià, doncs serà quart i 8 i torna a sortir l'equip de xut. Sí. De pioners. Bona i feina. L'equip de retorn. Bona feina de defensa de Dracs. Ha posat molta pressió. Ja ha ajustat molt bé. Quan i veiem que arriba també la parella de l'Alícia. S'està provant molta gent aquí avui al municipal de Montigalà. Sí. Tenim una festa del futbol americà català. Aturen el partit. Temps mort demanat per Román Villamonte, el head coach dels Badalona Dracs. Quan sentem Maria. Doncs ja estem aquí de tornada amb aquest quart d'on, amb aquest xut. Prepara Jacobo Senise, el Panther de Pioners. Preparats també pel retorn, Eric Gracia i Samu Arias. Ojo, ui, amb el... ui, problemes. Ui, l'esnap. Correrà, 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 correrà. Bé, atenció, a bon veure, xut. El retorn. No, no, no l'agafarà, no l'agafarà. Déu-n'hi-do, quina juguesca. Semblava que tindria problemes pioners per llarga poder 28. Fer el xut. Llarga 28, és sense un sortirà per segona ocasió en aquesta segona meitat. L'equip de Badalona Dracs. Doncs ha acabat millor. Quan veiem també un waterboy vingut des dels Estats Units. Ni més ni menys que Paul Singleton. Paul Singleton, el nom que segueix Milwaukee. Per aquí de vacances. Va. Entre semestre i semestre a la Universitat de Springfield. Amb el bo de Bart Simpson. On està jugant allà amb els Yellow Jackets. Doncs, Yellow com el Bart. Primer i 10. Yarda 27. Tres receptors a la dreta. Aïllat a l'esquerra Eric Ladero. Molta pressió de pioners, eh? Línia. Buscarà, oh, Raül. Sol, Raül Ternuda. Tot sol, Raül Ternuda. Ups, veurem si el paren. Oi. Però aconsegueix. Primer down. Primer més. Down, així és. Ah... el placatge per part d'Iker González. El safety de Pioners. Déu-n'hi-do. I recordem el que parlàvem abans, que hi ha un gran event d'aquí a poquet, a Badalona, el dia 10. Dia 8. Next... dia 10. Ah, dia 10 també és el camp dels Brunyani que organitzen, sí. Next Generation. Ah, sí, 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 exacte, Next Generation. Però aquest està només enfocat als joves entre 14 i 19 anys, si no m'equivoco. Pues hi haurà força entrenadors, tu ja no entres dins d'aquesta franja. Home, sí, tres vegades, si deies per tres. Ui, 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 serà ui, ui, quina bona! Ui, l'Slide aquest. Sí. Uf, que justet.
Doncs dèiem, sí, és que va tot seguit, eh? Tenim el dia 8 el Combine dels Dragons aquí, el dia 9 el Combine dels Bravos a Madrid, i el dia 10 el Camp Next Generation. Tindrem un pont de la Puríssima completito. Molt mogut. El Camp New Generation amb Jordi Brunyani, amb Chessy Brunyani, amb Jordi Torrededia, amb els entrenadors també, em sembla que estan Xavi Gonzalo i Víctor Pérez també per part dels Dracs. El millor de cada casa. Sí, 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 la veritat és que recomanat, joves, entre 14 i 19 anys, encara ho podeu... Em sembla que estan ja tancades des de dijous o des de dimecres, però segur que si truqueu al Jordi o al Chessy us fan un foradet encara. I tant que sí. Doncs primer, ui, a punt de quedar-se Javi Urrea amb aquesta passada, ha anat molt baixeta. Polzades. Serà tercer down. Tercer i set. Encara el partit no està pas tancat pels Dracs, eh? Són dues anotacions, però queda molt partit encara. Estem amb un tercer down, amb la qual cosa, si ara no aconsegueix moure cadenes, es veurà obligat a retornar la possessió al seu rival. I com a noti pioners amb una jugada així, sí, és cert que no estem veient molta continuïtat amb el seu joc ofensiu. No, estan molt limitats ara mateix. Però es poden ficar en el partit en qualsevol moment. Mira quina formació més tancada ara de Drax mateix, eh? Molt bona. Se'n va profund cap per fer-ne un altre cop. A punt ha estat, eh? Ei, aquest cop, no? No. Perquè a vegades aquests cops a jugador indefenso els estan xiulant molt. A punt ha estat, Eric Laredo, de quedar-se amb la pilota. Molt, molt. Portava avarí aquesta pilota i la jugada també espectacular, amb la línia tan tancada, els jugadors molt tancats, amb molta pressió. He tingut un home destacat aquí, Eric Laredo, que ha pogut aconseguir completar aquesta passada. Però no ha estat possible i ens trobem ara amb aquest quart down. Surt l'equip de Pan i veurem què podrà fer el bon de Pol Laredo, que està fent pans molt espectaculars. Amb temps, ui, crec que ha tocat un jugador de pioners. Ha sortit. És possible, el xut, no? Jo deia que havia sortit ja directament fora. Ha sortit fora, sí. Mira, marcant primer per pioners. Doncs no tindrà mala situació de camp, perquè estem a la llarda 35 del camp dels propis pioners. Bona pressió per part de l'equip d'especials de pioners, que ha aconseguit frenar aquest cop, sí. El pan ha quedat fora. I veurem ara si pioners pot tornar a ficar dintre el partit. Com veiem el nostre equip de cheerleading, que no hem dit abans, però ara mateix el campió que hi ha al camp és l'equip de cheerleading, que va ser campió nacional. Espectacular, a la mitja part, que ens ofereixen cada partit dels Dracs, un espectacle meravellós de cheerleadings, nois i noies. I molt recomanat, venir aquí al camp cada partit, focs artificials, la sortida espectacular del camp. I els focs artificials, si guanyen... Les cadires que et deixen ara per seure, que la gent no digui que no hi ha grada. Grada no hi ha, però sentadet estareu. Sí, home, sí, estareu preciosos. A més, un temps fantàstic pel Reuma. Porteu-vos una venteta, que estarà molt calentó. Doncs segon i sis. Queda poc més de 3 minuts pel canvi de quart. Gràcies per deixar-me les ulleres del cerca, perquè estic intentant aquí llegir una miqueta al xat. Aprofitem, setmana que ve, Next Generation, diu Jordi Brunyani. Jorge Canario, des d'aquí, molta abraçada també, forta, pel jugador dels Reds. Mike Consta, també, salutacions. I a tota la gent que es passa pel xat i per Drax Televisió, a veure aquesta... partit. Final de la Mullayo, Copa Catalana. Muchas gracias, mi amor, por felicitación de cumpleaños, Mullayo. Abraçada, amics. Un plaer tenir-vos aquí, atenció. Doncs tornem, Tercer down, 6 yardes. I ara pioners que porta backfield amb dos jugadors, sí. Dos running backs. Busca la passada profunda. Dani Belso. I se'n va Belso. Ui. Doncs perquè ha arribat el safety, però... Quin perill. Se l'han menjada la secundària dels Dracs. Han caigut en el parany de l'engany de cursa. Han baixat
a fer la cobertura. Sí, sí, sí. I Dani Berzo li ha guanyat l'esquena al seu parell. I aquí veiem... Ha estat molt bé perquè Salazar ha fet com una amàgula. Sí, sí, sí. I no hi havia ningú per donar la pilota. I encara que ha arribat, crec que Eric Gracia pel placatge. Déu-n'hi-do. Quina bona jugada de Belso. Quin gran jugador és Belso. Quines mans, quina agilitat. Espectacular. Espectacular. Ui, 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 pressió. Carrera no passa per aquí. Mare meva, expectativa. Ara defensa de Dracs. Ben tancat. Molt ben tancat aquesta vegada pels linebackers. I déu-n'hi-do. Com la juga el Víctor Miller, eh? Quin cops que dona aquest home. Quina bona pressió. I ai, time out. Demanat per part dels pioners. Que demanen doncs primer temps mort de la segona meitat. Jugada carrera, no, amago. Ui, bona pressió. No, es queda curt. Tenia molta pressió per part de Mario Pérez. El quarterback Silver s'ha atrat dels pioners. S'ha vist obligat a treure's la pilota de sobre. Serà tercera oportunitat. És el moment de pioners per ficar-se a la lluita pel partit. Queda més d'un quart, poc més d'un quart, perquè estem a punt d'acabar el tercer quart. Bones indicacions de la defensa, per ajustos ara mateix. Un altre cop, dos backfield, pressió. Busca passada profunda, no hi ha ningú. Ui, ui. Doncs a punt de quedar-se amb la pilota, Guillem Caselles. Una passada... A ningú. Bueno, a ningú del seu equip. Sí. Hi havia dos jugadors dels Dracs. I veiem que Salazar està en formació amb dos running backs que es van protegint. I déu-n'hi-do, el risc en la passada que ha fet Salazar ara mateix. S'ha jugat una intercepció que hagués posat molts problemes a l'equip de pioners. Ara el moment que estaven avançant i trobant certa... Ups, un altre pont. Doncs segon temps mort de pioners. Home, és que és la jugada per ficar-se en el partit. Estan a 23 yardes de la zona d'anotació, estan en un quart i 12, complicat, però això us ho explicarem d'aquí uns minuts. Us volíem comentar d'aquí uns minuts el que passarà en aquest partit, però us volem comentar el que passarà aquí, en aquest camp, divendres que ve. A partir de les 8:30 del matí, quan es començaran a inscriure els jugadors participants en el Home Ground Combine dels Barcelona Dragons per ser part de l'equip de la European League of Football el proper any i que es començarà a definir ja a partir d'aquest divendres amb la presència dels nous propietaris de Jason Robinson, amb la presència també de David Shelton, del head coach d'aquesta temporada dels Barcelona Dragons. Doncs aquest divendres es podrà començar a veure els primers jugadors que poden formar part de l'equip aquesta temporada. Després del temps mort, quarta oportunitat, 12 yardes, importantíssima aquesta jugada per pioners, per ficar-se en el partit, queda molt encara, però veurem, Silver Salazar, depens, la passada, no! Doncs ben coberta estava Dani Belso. Era molt arriscada, eh? Sí, però no li quedava una altra, també pensava que arribava el sac, eh? Almenys s'ha pogut treure el passe perquè arribava el sac. Déu-n'hi-do, Hail Mary,
i ha anat. Doncs a veure ara què treuen, perquè ara sí que és el moment de que agafi l'atac de Piu de Dracs. Comenci a tancar el taüt amb uns claus més, perquè la mateix encara... Estem a punt, estem a punt del canvi de quart. És el moment de que Dracs agafi distància i acabi de rematar el partit. 14-0 en cada avantatge. I un primer down a la llarda, 22-23. Home, jo, mira, precisament el que anava a comentar és el moment de provar el joc de cursa. Sí. Anar cremant rellotge, anar avançant Drau. No sé si amb aquesta jugada arribarem al canvi de quart. A punt estarem, crec, a arribar al canvi de quart. I el que deia, jo crec que és el moment que entre Samu Arias i Joel Jiménez vagin així alternant-se i vagin buscant jugadetes de 3-4 llardes, vagin moure les cadenes, no?, i avançar el temps. Perquè ella es posiciona en posició de tailback. Doncs l'altre cop, la donarà l'altre cop. A córrer, no, ben tancat per Pioners. Portava un defensa enganxat. Déu-n'hi-do. I crec que està sortint, crec que la línia d'atac de Dracs està sortint massa ràpid a segona línia, Sí. Perquè aquest placatge... Han deixat venut, no? Sí, jo crec que aquest placatge... Raúl Hernández s'ha anat molt ràpidament. Mira, canvi de quart. Ja, que algú deies. Doncs estem al quart, el quart dels campions. I ara tornarem a veure un vídeo dels campions de la Copa Catalana en Futbol Flag Sub-15. Campions, felicitats. Immillorable el servei de càtering que tenim aquí a la cabina de premsa del municipal de Badalona. Està ben format. Amb mores, amb galletes príncipe, la galèsia, rufles, xampany. De tot, que no falti. Tercera oportunitat. Ui, està prudent. Llargues. La recupera Brady. La recupera el... I guanya una llarda. Dels Dracs, aconsegueix avançar un parell de llardes i serà quart down. Déu-n'hi-do, quin risc un altre cop. Doncs quart down, 7 llardes. Sí. Doncs a veure què passa ara mateix, perquè torna a sortir l'equip de punt dels Dracs. Dos drives molt estranys que hem vist. I ara veurem un altre cop què pot fer el bo de Pol Laredo, que ha fet bones intervencions. Un altre cop, un error. Faltava un home en formació. El pan molt dolent. Ai, ai, el xut, perdona. Sí, ha pogut treure el xut. Veurem el vot. Bon vot, ara necessita el jugador. Ui, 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 a punt de posar un susto al número 4. No, però no passava res. I mira, Pep Triques. Volia agafar el jugador per apropar-lo a la pilota, no? Doncs hi ha hagut problemes amb l'estap d'aquest pan, que ha anat molt baix, se n'ha caigut al pol i ha pogut rescatar-lo per xutar, però ha xutat amb molta dificultat i per això hem tingut un pan molt més curt i veurem a l'equip de Pioners que sortirà des de la llarda 40, justa. Recordem també que el proper 16 de desembre, a partir de les 7 de la tarda, aquí a Badalona, però no aquí al municipal de Montigalà, sinó creuant el carrer, al nou estadi de Badalona, es disputarà la final de la Copa d'Espanya de futbol americà entre els Badalona Dracs i els Black Demons de les Rozas. Final de luxe, a un estadi de luxe. Exacte. Amb una transmissió de luxe. Veurem al final qui fa la retransmissió, veurem per on acaben sortint les imatges del partit, però segurament serà tot un espectacle al camp o des de casa. Això segur. El veurem al camp. Primera passada que veiem a Silver Salazar, passada incompleta. I els Pioners que es troben ara amb aquest segon i 10 a la seva pròpia llarda, 40. Sí. For a broken heart. Bon Jovi. All rock never dies. No se me prenda, güey. Segona oportunitat, 10 llardes dobles. Rechutxale. Pioners a cada costat. A l'esnap que surt pels receptors, no? Bona jugada. Ui!
Doncs bona recepció, sí. Vuit jardetes ben guanyades amb aquest darrer salt, aquest impuls. Dani Belso, sí, perquè ha agafat la pilota i s'ha tirat cap endavant per guanyar aquest parell de llardes més, situant aquest tercer i tres. Sí, sí. I el temps, Pioners ha de fer un drive ràpid i intentar anotar per posar-se en el partit, perquè recordem, està 0-14 o 14-0 en contra dels Pioners. Tracks a favor. I segueix amb Silver Salatar, buscant la passada ara per Jacob Senise, que aconsegueix el primer down, no aconsegueix sortir-se del terreny de joc, però el seu primer down es para el temps. I el que dèiem també, ha intentat, jo crec, entrar en el partit Álvaro Canals en el primer quart, no? Però jo crec que no s'ha vist del tot recuperat de la lesió superta la passada setmana. I està jugant Silver Salatar, que jo crec que, com s'ho esperaven, també han tingut més temps per preparar-se les jugades de passe. Sí. Perquè l'altre dia sé que el veure només corre, no? Corre, corre i corre, i avui sí que l'estem veient almenys fer alguna jugada de passe. Com ara mateix busca... Passada profunda, atenció, Wow! Molt ben cobert, estava Jacobo Senise per part de Robert McCauley i també per part de... Era Bouzas, el número 29, així sí. És. Déu-n'hi-do la secundària de Drax, que ha estat molt encertada en aquesta acció, perquè semblava que Pioners podia agafar una mica embrancida amb aquesta recepció, que ha estat impedida per les forces especials, per la secundària dels Drax, els Power Rangers. Home, tenen una bona secundària, entre Casellas, Bouzas, Rua, McCauley... Sí, sí, els Power Rangers. Eric Gracia, sí, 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 la veritat és que... Atenció! Dona gust. Jo he estat un offside, doncs, no? Si l'han parat, o s'ha mogut algú de defensa, o hi ha hagut contacte... Jo crec que ha estat el receptor de la dreta, el que s'ha sortit, ha decidit córrer 100 metres llisos solet, i doncs, ha sortit... Segona, sol... segona, segon false start de Pablo Gómez. Sí, sí, jo crec que no estava mirant, sí, perquè... Sí, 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 l'estava preguntant, a més. S'ha escapat com un, bueno, solet, solet, tot sol. No sé si tenim la repetició de la jugada, no la tenim, vale, passa res. Així és Pablo Gómez, indiquen. Veus. Segon Folster del jove jugador, del jove receptor. Estaran contents a la banda Pioners. Déu-n'hi-do. Doncs en tornem-hi. 5 ja les que van enrere. Segon i 15. Atenció. Jugada passada, pressió. Molt oberta, no arribarà. I invocador. Doncs, pass interference per part de Guillem Casellas en aquesta cobertura sobre el receptor. No ha estat molt, molt, molt descarada, però sí que amb el cos, no? Sí. Li ha estat una mica privant ha estat molt de a sobre. Fer la trajectòria sí. Que tenia designada el receptor de Pioners. La passada era molt complicada perquè ha sortit molt volada. Era, estava clarament en... Doncs és un primer down automàtic, 15 yardes de penalització. Bona feina per part del nou jugador 27 dels Guillem Pioners, Casellas. Guillem Casellas. Que ha tret d'aquí una interferència a la passada per part de la defensa de Drax. I un altre cop, primer down. I es planten a la yarda 30 poc de... 37 encara. Però clar, és que Pioners necessita una anotació ràpida. Sí. Perquè és el partit. Si no, vol veure com el temps segueix exaurint-se. Fet que afavoreix els Dracs, que guanyen 14-0 en el marcador. Torna la carrera. Ben aturada. Escacs guanya yardes, es queda pràcticament a la mateixa posició. 3 yardes ha guanyat. Sí, marca la mateixa, no ha mogut res. Sí, sí, sí. Sí? Es veu a la banda Peter Brugnani, que és el... El jutge de l'àrbitre de la banda de Pioners, com ha situat ara el down marker, amb segona oportunitat sobre la yarda 35, sí. Més o menys, serà segon i 7. Torna la formació amb dos running backs, un tailback i un halfback, atenció. No, amagada, passada profunda. La pilota. Bona catch! Ui! Ho ha intentat, saltar sí. Per sobre. Però està intractable. Era Dani Belso que intentava passar però per sobre d'Adrián Bouzas. Primer semblava que se n'anava a quedar Belso, però després semblava que se la quedava finalment Adrià, Bouzas, però... no? És I al final difícil. Ni un ni l'altre.
de molt difícil, no, Adrià. Adrià ha fet una molt bona feina. Ah, estava bé, clar, era molt difícil. Estar. Es nota també que Silver no és un quarterback, no? No són tampoc del tot precises les passades. Una mica bombejades, veritat. Ja està fent prou, també. Sí. Un altre cop a la carrera. Uau, aturada. Uau! Molta Ricky. Defensa. Aprofitant aquestes jugades, no? On el jugador intenta fugir d'un placatge i arriba a Ricardo Millán. Apistonadora Millán. Per acabar de rematar, sí, no, el jugador. Que ho havíem dit abans, el Ricky està molt en forma. Es porta molta potència i molta pressió que al mig de la línia de defensa. I la veritat és que està donant molts problemes a l'atac de Pioners. Quan ens tornem a trobar ara mateix, Ricky Millán, que ara sí, està com en funcions com a defensive end ara mateix, no? Doncs no, mig partit està en aquesta jugada, eh? Ui, quina pressió. Busca l'escreen. Ui! L'escreen passada. Buscava Freddy González. I a punt ha estat de trobar a Robert McCauley en la defensa. Que venia com una acceleració per agafar la pilota. De totes maneres, no tenia res a fer, perquè si li hagués, si hagués agafat la pilota però hagués pogut córrer, vale, però agafar-la, interceptar per caure al terra, amb quarta oportunitat, no? Bueno, hagués quedat, inclús hagués perdut yardes. T'estalvies el pare ara mateix. T'estalvies el pare. Hagués perdut 4 o 5 yardes, perquè d'aquesta manera Drax recupera la possessió de la pilota en l'inici de la jugada, a la yarda 33, un nou atac per l'equip de Román Villamonte per acabar de certificar en el moment que queden 8 minuts. Ens indica que queden encara 8 minuts pel final del partit. 4-2. La cursa ara de Sergi Gonzalo. No hauria de sortir-se del camp, això sí. Però és veritat que, clar, també vol evitar el cop, no? Però el ser quarterback pot estar protegit, pot fer un slide perfectament i no passa res. Sigui com sigui, segon i 3. Sí. A la llarga 39-40. I veiem que la defensa de Pioners es posava en, no, en el 2-deep, amb 4 defensive backs, posant pressió al centre. I on té 4 línies de defensa. Ai, en dop. Triples a l'esquerra. L'esquerra no, no just també. Atenció ja, que tornen. Es situen a dobles amb la motion de Laredo. Ja tenen només un... Snap, passada ràpida. Doncs a punt d'interceptar. No ha estat atent el corredor que n'hi ha vist la passada, sí. Sergi González. Sí que ha estat atent Brian Colomé. Tot i que no s'ha pogut quedar amb la pilota, sí, llançada per Sergi Gonzalo, que s'ha tingut que treure la pilota molt ràpid perquè li entrava molta pressió també, clar. Ja ha vist els blitz de la defensa de Pioners. Déu-n'hi-do. Doncs ara és el moment de que Drax tindria que intentar completar aquests downs i anar tancant el partit i el rellotge. Tercer i 4, eh? Sí. Encara comença Borja Vilanova cap a la dreta. Eric Vilaredo a l'esquerra, obert. Veidi a la passada, amb pressió, s'escapés cap a l'esquerra, més pressió, receptor, ui, que ha fet! Algun receptor l'hauria de seguir, no? Sí. I recolzar. Has de fer aquí un... Perquè, no, sí, és veritat que tots els receptors de la banda esquerra de l'atac de Drax han anat cap a la dreta, i al fer el rolat, Sergi, cap a la seva esquerra, s'ha trobat que no podia llançar ningú. I Drax... Finalment podia llançar-li a Joel Jiménez, que estava al seu costat, però clar... Molt complicat. Doncs, surt l'equip de xut, sí, dels Drags. Un altre drive, pràcticament fora. Tornarà el Pol Laredo, que ha fet bones jugades. A veure si té millor. Bones anar per ací, sense pressió. Bon xut molt bon alt. Bon xut. Hi haurà vot. Ui, que bo el vot. Sí, sí, senyor. No, i que quasi li dona també a un jugador de Pioners. Bon, Pol. Doncs se'n va a la yarda 18, crec més o menys, no? Doncs tornarà a sortir la defensa, que és qui està ara mateix portant el control del partit, la defensa de Drax, que està sent força expeditiva. Estem veient que els atacs de Pioners no estan tendència de fluïdesa, i sí que els atacs de Drax s'han, diguéssim, estabilitat una mica o s'han complicat la vida. Podríem dir que aquesta és l'última oportunitat de Pioners, no? Sí. De ficar-se al partit. En el partit. Si no, ja és molt difícil. Però bé,
Veritat que té moltes limitacions l'atac de pioners. Amb Salazar de quarterback, tornen a obrir-se. Ara sí, amb un running back al costat del Cubi. Dos receptors a cada banda. I faran passada, carrera. Carrera d'Oriol Adrià. Placat per Alan Fernández amb l'ajuda de Ricardo Millán. Una yarda tan sols ha guanyat el sí. corredor de pioners. I hem de seguir. Doncs a veure com està el tema. Tornen a obrir dos receptors a l'esquerra, dos receptors a la dreta. Un altre cop. Ara tenen un protector a l'esquerra. Ara sí, la passada a Salazar. Molta pressió! Alex Fernández! Cop, Déu meu! Bum, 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 bum! Sí, bum! Sí, sí. Totalment inesperat pel quarterback, el cop rebut per Alex part d'Alex Fernández. Alex Fernández acaba de fer el hit I del crec, partit. Jo crec que, tot Boy. I sabent que Silver Salazar és un jugador Boy. Dur, jo crec que és aquests cops ha tingut que, més... que fer mal, eh? Sí, sí, sí. L'ha enganxat ja amb el braç a punt de deixar la pilota, amb el qual ha sortit un passe molt alt i sense control, perquè la trompada ha estat espectacular. Ha estat un hit per portar-te un mèrit en el casc, eh? D'aquells que sí. fa anys et posaven. Vale, senyor, quin placatge. Altre cop, Jordi Ruga pressionava. Salazar, que intenta la passada. No, no, s'emporta no. una altra trompada i que... passa de res. Ja no pot, eh? Sí. Ja no pot ja. Més, Silver Salazar. Quart down. Quart down. I déu-n'hi-do la batussa que s'emporta el quarterback dels pioners. Quarterback de circumstàncies de Copa Catalana, perquè ha tingut, recordem que el seu quarterback titular està ara mateix lesionat, va patir una lesió en la darrer partit a les semifinals de Lliga de la Copa Espanya. De la Copa Espanya, perdona, l'Àlvaro Canals, que no s'ha pogut recuperar el tot. Atenció, faltava un home, el jugador de pioners que es posiciona, ui, va molt i ràpid. I ara més s'ha de fer la... Primera cansat, eh? Clar, és que ha de fer l'esprint. La jo al pan. Snap molt alt, però bé, recuperat. Bon xut, no. molt el ras. Ha sigut... Però ras, però bueno, complicat. Un misto, el bot és bo. Ui, molt arriscat, eh? Molt arriscat. Déu però segueix, segueix Eloi sí, Soler. Sí, s'anirà. Hi ha hagut un bloqueig, salta. Intentava el salt. Déu-n'hi-do, mare de Déu, senyors, equips especials dels drags, sí. Resorts de defensa. Hi ha una mare miqueta meva. De bronca, hi ha una miqueta sí. de bronca a la banda. Quina cosa, a veure si ha veiem. Ha estat Eloi Soler. Déu-n'hi-do. Aquí tenim la repetició. Se'n va d'aquí, aquells bloquejos aquí a contracorrent són els que han vist els àrbitres. I aquí com intentarà ara el salt per sobre dels jugadors de pioners. Quina barbaritat, quin retorn, quin risc. Això t'he de dir-te que en altres moments s'emporta una esbroncada al jugador perquè ha agafat la pilota en una situació molt complicada. Ha trobat llum, ha trobat un forat. S'ha començat a córrer tot solet amb molt bona situació de camp perquè hi havia bons bloquejos. I a la darrera ja és el salt per a bon jugador. Veurem la penalització bon en contra de... No sé per qui ha estat. Drags, sí, pel bloqueig. Jo crec que hi ha hagut el bloqueig aquell. Un bloqueig raro, no? Que ha estat. És que, clar, ara avui en dia també en els canvis de possessió, en els retorns, aquests bloquejos... Jo n'he vist... Del no sé qui ha estat. No del sé costat sec, no? A contracorrent estan penalitzats. Des d'allà fa anys. La qüestió és que tindran un primer i 10 a la yarda 37 del canvi de pioners. Formació molt tancada, però amb 4 receptors i amb Samu Arias, que se'n va del primer, se'n va del segon. Veurem, avança una 6 i ara finalment és placat per la defensa de pioners, per Cristian Aguado. Però de totes maneres, bona cursa de Samu Arias. Déu-n'hi-do. Doncs el màxim avançament. Sí, aquí situant ara el down sí. en primer i 6, primer i 5, no? Més o menys 5 sí, yardes. Menys, sí. Segon, perdó. Segon i 5. Segon i 5. Novament formació més tancada. Molt tancada el mateix. Nova carrera. Cursa per Samu Arias, aconsegueix el primer down, sembla per l'exterior. Veurem. Pot córrer, déu-n'hi-do. Bona cursa. Del jugador que debut avui amb la samarreta dels Badalona Dracs. I quin bon partit que està fent. Està no sé si s'ha fet mal o... No. Ja semblava que havia caigut
Dos cops. De manera rara, no? Ha caigut dos, sí. Ha caigut dos cops. Ha caigut dos cops en la mateixa jugada. Però bé, quines bones sensacions. El petit 49. Molta velocitat. Ens recorda una mica l'Edu Morlans. Un dels grans jugadors de Dracs sí. Dels darrers anys. Procedent de les Illes Balears. Ara a terres suïsses. Sí. Estarà fent fondue. Menjant xocolata, fent formatge fondue. I veient vaques. Ai, mu! I anar dormint a les 6 de la mitja de nit. També. Primer i 10. Sí. Veurem ara la passada, la profunda. Cantonada cap a Raúl Ternuda. Se li ha acabat escapant. Per poc ha estat ajudant a desinflar el drac. Sí, l'hagués deixat ben desinflat, si arriba a caure a sobre. Déu-n'hi-do. Veiem que ja estan recollint el drac allà a la cantonada sí. Del camp d'aquí, de la travessera de Montígala. Doncs Ternuda en perill, eh? Estava en bona situació de camp, però la pilota ha anat fora, no? Directament, pel que veig. Doncs a veure què treuen ara els dracs. Doncs primer i 10. Yarda 15. Segon i 10, yarda 15. Mantenen aquesta formació més tancada. La pilota per... Ui, se'n va per aquí. Samus, seguint els bloquejos, de nou placat. Per la defensa de Pioners. I és complicat tirar-lo al terra, aquest jove. Entre Iker González i... Cristian Aguado, novament, aturat el corredor de Badalona Dracs. Bum, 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 bum. Doncs a veure si Dracs aconsegueix acabar de rematar-la. Perquè amb aquest drive que està agafant el temps... I està mantenint el control de la pilota. Sembla que podrà acabar amb el trofeig. El ara trofeig. És el torn de Joel Jiménez en la situació de corredor. Atenció, Joel escapar, se'n va Brady. Sí, Brady té trobarà. Passada, passada tira-la, profunda, atenció. A Borja, Vilanova. Ui. Hi ha hagut un cop sobre el... I aquí? Hi ha mocador. És que ara hi ha el mocador. Està fent coses molt rares el número 29 de Pioners, perquè a sobre que no li han pitat el pas interference, perquè la pilota... Era inatrapable. A sobre se li encara en el jugador dels Dracs, no? Estan calentets. No ho ha vist el primer jugador, ho ha vist no ho ha vist el primer àrbitre, ho ha vist el segon. Però és que a més passes d'un quart down sí, a un primer gol. És un regal. Exacte. I a més es treu el cas del jugador sortit del camp, perquè haurà passat alguna cosa més, perquè veig que surt, es treu el cas i se'n va a la banda. No sé si surt o el treuen, eh? No ho sé. Sí, està Willy que l'haurà enviat fora. Sí, clar. Que és el que et dic. Que passes d'un quart down. Un regal. Els hi regales ara un primer gol. Acabes de fer un regal. I aquí l'amic Willy sap de què va la història. Doncs Déu-n'hi-do. Amb aquest regalet per part de la defensa de Pioners, Dracs es posa tocant la porta del cel. Primer gol a la llarga 8. Trips a la dreta. Raúl més tancat. Amb Borja a l'esquerra. Bastant no. Obert. Ui, hi ha un forat molt fort a l'esquerra. Era un slant. La passada a l'esquerra, no. No, dintre. Era un slant, això. Això havia de ser un slant ràpid. Era tots a un directe. I tenia que haver avisat, però clar, sí. Si ja té la trajectòria sí, tenia que marcar-la. Definida, no? Això amb un audible al Marques i era exacte. Tots a un. Estava molt obert el jugador, molt enganxat al Borja. Una passada a l'esquerra, un tall, i estàs a tots a una passada ràpida. Clar, mira, estava el... El Brady, el Sergi Gonzalo, explicant la jugada, ho veiem. I per això s'ha quedat molt de temps aturat. És que ha perdut 4 yardes, eh? Clar. S'ha perdut molt de temps perquè l'ha vist telegrafiada, però el Borja no ha vist la jugada. Som-hi endavant. Un altre cop, trips a dreta, un jugador a l'esquerra. Carrera. Ara pel Joel Jiménez. Molt bon, Joel. I bona carrera. Placat per Xavi Valls, número 25 de Pioners. Serà tercer i gol a la llarga sí, 9. Sí. Quan diuen per l'agafonia, queden menys de 3 minuts per acabar, menys de 3 minuts per acabar aquest quart temps definitiu, que si recanvia ens donarà el títol per número 13. Dotzena vegada consecutiva. I dotzena consecutiva, domini aclaparador des de l'any 2010. Quasi res, eh? Es diu ràpid, eh? Però 12 anys seguits guanyant la Copa Catalana. No sé si ho tornarem a veure, això.
Atenció, busca la cantonada amb Raúl. Semblava que el tenia, eh? Semblava que se la havia quedat. Déu-n'hi-do. Defensat per Brian Colomé, que es coneixen bastant. I ara fixa't, buscaran el field goal amb Sergi Guibas. Doncs clar. S'ha de preparar també tot, eh? S'ha d'assajar, recordem. Això és un títol, però també serveix de bon entrenament de cara al gran títol de la Copa d'Espanya que disputaran el proper dia 16 de desembre. A Badalona, exacte, d'aquí 3 setmanes. No, dues setmanes. Sí. Dues. I és bo que practiqui el Sergi Guibas perquè els field goals és una arma potent. Bon xut amb rosca. Bo. Perfecte. Així és, 3 punts més al marcador. 17-0. Per situar el definitiu, sembla ja 17-0, favorable als Badalona Dracs. Que hauran de fer el xut ara per retornar la possessió als pioners, que sembla que les coses no els estan sortint massa bé avui. No han tingut masses opcions, ni han tingut massa encert, algunes jugades fortuïtes, però no han pogut posar en perill, excepte alguna retorn en aquell, una intercepció que ha estat déu-n'hi-do, molt espectacular, però veiem una certa sensació d'apatia ara ja a la banda vermella, a l'equip dels pioners, que han rebut aquest punt número 17. M'ha semblat sentir un 53, però tampoc havien dit el warning, no? Estem encara per sota els 3 minuts. No han fet el warning encara. I veurem ara mateix. S'està colgant al camp a l'equip de kickoff amb Pol Laredo, que està tenint, que torna a fer servir el seu canyó que té a la cama dreta. Quan veiem aquí la formació de retorn dels pioners amb 4 jugadors centrals, 2, 1, 2 i 2 retornadors, un molt obert, que es tanca. Ui, quin canyardo. A retorn, ja retorn per la banda esquerra. Arriba els equips, ui, però no hi ha progrés. Se'n va dels placatges, sí senyor. I a la banda. Sí, no ha doncs, pogut fer ja més. Ja 27. Ja mocador. No ho sé. Igual ja té un minut, no ho sé. Potser marca el 2-minute warning. Atenció amb la cançó de Joan Manel Serrat, que posa el DJ d'aquí del camp de Montigalà, de la ciutat de Badalona. Doncs està marcant. Sí, hi ha una penalització. O de Curtis Cannon. La penalització és en contra, ara la indicarà. Hi ha dues faltes. Hi ha un offside de Robert McCauley. Gol pelado fiego pel costat de Drac, de pioners. Sí, és offsetting fall. S'anulen les dues jugades i es repetirà el xut. Sí. Tenim doble diversió ara mateix. Un nou xut. Un nou kickoff. Una nova opció per gaudir d'una bona trompada. Amb aquest 17-0 sembla ja definitiu, tot i que encara resta això, poc més d'un minut. Jo diria que el Frank 007 deu ser el bo del Frank Argamassilla, pot ser el nostre Franky, bro, que ens envia salutacions sí, des de Saint Martin. Ei, bro. Des de Sant Martín està, mare meva. Sí, el bro, el meu estimat Frank Argamassilla, gran company, amic i seguidor de futbol americà dels Dracs. Hi ha hagut poca activitat en el xat últimament. Això serveix perquè així no el tinc que seguir. Moltes gràcies. Ui, un altre cop, quin xut més profund. Intentarà retorn, ui, com va per la dreta el Miller. Ui. Com se'n va. Es tanca ja, es queda sense espai. El retornador de pioners, un nou mocador ara. Sí. A la banda de pioners. Veurem. La veritat és que més val que acabi ja el partit. Sí. I ningú prengui mal, perquè ja no hi ha pràcticament res en joc.
No s'ha marcat el tio minut, no. Pues... veurem. És en contra de... de Dracs, la penalització, ara? No ho sé. No ho sé, n'he vist encara. Sí, sí, sí. He escoltat número 27. Doncs... s'aplicarà després del retorn. Sí, així és. I comença el primer down des de quina llarda? Déu-n'hi-do la passada que va fer el Backlutz a la banda. Doncs ara sí, força molt tancada, Salazar. Ui, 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 la doble Rivers. Rivers, però molta pressió. L'ha llegit bé. Molt difícil. Wow. Freddy González, hi ha un fumble. Fumble recuperat. No, donen down by contact. Pues... donen down by contact. Déu-n'hi-do. Ben bona... llegit per la defensa, sí, de Drax. Doncs bona defensa, eh? Bona defensa. I una altra cosa he de dir, que aquest partit, la defensa de Drax ha fet tot el possible perquè aquest campionat vagi un altre cop abans dels Badona Drax. Bona aquí veiem bona... a Raúl Ternuda, que no ha tingut el seu dia. No. Però ho ha intentat, eh? Sí, ha tingut dues opcions importants, però no ha pogut estar. Per això assenyalar els Bravos de Madrid a jugar a la IFL. No, la ILF. ILF. Sona una cançó dels Tecnotrònic, una cosa així. Sí. KLF. KLF. Doncs... aha, aha, aha. 45 segons corrents. Això va acabant-se. 40 segons. Veurem si dona temps a una jugada més. Però que sí, que ja poden anar obrint el cava. Perquè la victòria per 12è any consecutiu i 13è en la seva història de la Copa Catalana serà pels Badalona Dracs, l'equip que entrena per segon any el mexicà Román Villamonte. El Paje. I que té a Xavi Gonzalo com a coordinador ofensiu. Se'n fa la carrera, marca la passada, arriba a pressió. Pot ser interceptada. Ai! I Rua. Ha tingut l'opció. I s'acaba. Són... Something Race Against the Machine. Déu-n'hi-do. Doncs serà quarta oportunitat, encara hi ha temps per una jugada més. Ara tocaria anar traient el cooler. Doncs sembla ser que no. Veurem. Perquè, a veure, el temps no està corrent. Doncs és estrany. S'acaba si el partit. Si més no és estrany, però finalitza el partit amb aquesta victòria. 17-0 dels Badalona Dracs en la 31a edició de la Copa Catalana de Futbol Americà. Us volem donar les gràcies a tots els que ens heu estat seguint a través de la retransmissió de Dracs Televisió. I també no deixarem de recordar, ens espera un proper cap de setmana intens. Recordem, dia 8, aquí mateix, al camp de Badalona, el Combine dels Barcelona Dragons per veure els futurs jugadors de l'equip barceloní en la propera edició de la ILF. El dia 9 també, per qui pugui desplaçar-se fins a Madrid, també Combine dels Madrid Bravos. El dia 10, el camp Next Generation, preparat per jugadors dels Dragons, entre ells jugadors sortits d'aquí dels Dracs, com els germans Brugnani, jugadors com Jordi Torre de Dia, entrenadors com Sergi Gonzalo, com Víctor Pérez. Mentre veiem els focs artificials aquí al Municipal de Badalona, el que diem, proper cap de setmana intens, però és que el següent, el dia 16, ho tornem a dir, final de la Copa d'Espanya, no aquí, a Badalona sí, però al nou Municipal, on es disputarà la final entre els Dracs i els Black Demons de les Rotes, a l'actual campió i a l'actual subcampió, la repetició de la final de l'any passat que es va disputar a les Rotes amb victòria de l'equip madrileny, però esperem que aquest any canvi el guanyador. Moltes gràcies, Ferran Llinàs, una vegada més per estar aquí amb la retransmissió. Moltes felicitats i que acabis passar un bon aniversari. Igualment, estimat. I a tots vosaltres, gràcies per estar aquí de nou, gràcies a l'equip que ho ha fet possible, i fins la propera. Ens veiem i, com sempre, ens acomiadem amb aquest Sweet Caroline. Sweet Caroline. Som-hi, Cristian.
Sweet Caroline. Oh, oh, oh. Ah, fins la propera. Adéu. Abraçada, amics.